Bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres. Bona tarda, Mònica. Bona tarda, Helena. Avui comencem programa amb aquesta notícia colpidora que vam conèixer ahir, aquesta dona de 81 anys que ha mort a Reus després que se li va incendiar el llit a causa d'una espelma que feia servir per beure-hi perquè la companyia elèctrica li havia tallat el subministrament. És un cas paradigmàtic que ens ha de fer pensar tots i reaccionar, perquè es diu pobresa energètica amb cara de dona gran, sola. Això és un cas dels que són la mitjana, és a dir, quan diem quins són els efectes de la crisi, doncs que hi ha molta gent gran sola, que hi ha gent gran que no té els mínims i, a més, desassistits en el sentit dels seus propis entorns, a vegades, i on tot el sistema té mecanismes per intentar que no passin desgràcies com aquestes, i aquí alguna cosa ha fallat. Aquest matí la feina era esbrinar qui era el responsable del tall de llum, perquè nosaltres, afortunadament, tenim una llei que protegeix aquestes circumstàncies, és a dir, que fa que si una persona, la companyia comercialitzadora de la llum, en aquest cas a Reus, Gas Natural, té impagaments, la llei encara vigent en aquest article, la llei 24/2015, preveu que l'entitat que comercialitza el servei, abans de tallar el subministrament, un cop ja advertit, ha de demanar un informe preceptiu a serveis socials per informar a serveis socials de l'Ajuntament de dir, escolta, tinc aquesta clienta o aquest client que no em paga el rebut. Em podeu enviar un informe de quines són les circumstàncies? Perquè en funció d'aquestes circumstàncies, aleshores, la companyia decideix no fer aquest tall de subministrament. En aquest cas, ha fallat alguna cosa. Aquest migdia hem vist com l'Ajuntament de Reus, la regidora de Serveis Socials, Montserrat... tinc apuntat per aquí, que no, Villella, que no vull dir-ho malament. Sí. Ha fet una roda de premsa i ha dit que la companyia no els havia sol·licitat el permís. Després, Gas Natural ha fet un comunicat dient, no parlava de la sol·licitud del permís, dient que els Serveis Socials no li havien informat. Sí. Aquí ha fallat alguna cosa. La Generalitat ja ha dit que li obrirà expedient a Gas Natural si no hi ha informació immediata de com s'ha procedit, perquè si hi ha hagut un incompliment de la llei, doncs tenim un cas com un cabàs. I quan fas el recorregut per aquestes companyies elèctriques, que evidentment la cosa els hi va bé, per resumir-ho, els hi va bé, potser que extremin els recursos que tenen per fer seguiment d'aquells clients que són més fràgils de la nostra societat, perquè hem parlat aquest matí amb els ajuntaments. Què passa, Helena? Que si tu tens un ajuntament on t'arriben aquelles persones que estan en situació de risc d'exclusió, amb dificultats per poder pagar llum, aigua, gas, i les companyies t'envien tots els seus clients i tu has de garbellar d'aquella llista els que són susceptibles d'estar en una situació de dificultats, els ajuntaments, en alguns casos, que no tenen recursos, col·lapsen. Aleshores, s'ha d'establir mecanismes, protocols, perquè això no ens torni a passar. Entre altres motius, perquè estem vivint al segle XXI, en què tots plegats estem molt controlats i, per tant, no hauria de ser tan complexa poder saber qui viu sol, en circumstàncies molt precàries, malgrat que, de vegades, fins i tot hi hagi casos puntuals en què això no s'expliqui o no es vulgui dir, perquè també hi ha la situació, a vegades, de persones grans que diuen... No necessito res. No necessito res. És el cas relatiu, perquè el que ha dit l'Ajuntament de Reus aquest matí, tant l'alcalde com la regidora que han comparegut, és que sí que l'havien ajudat a pagar el rebut de la llum, ai, de l'aigua, perquè el subministrament de l'aigua està municipalitzat a Reus, i, en canvi, no tenien avís que tinguessin un problema de llum. En qualsevol cas, és evident que si tu li envies una carta, dues o tres, a una persona que està en aquestes circumstàncies, 81 anys, en una situació de pobresa extrema... Que ja li estan pagant l'aigua. Però difícilment aquesta persona serà conscient del que això significa. Per tant, atenció domiciliària, perquè a vegades la telefònica tampoc no és útil. Si aquesta persona no té els mínims, potser no té ni telèfon. Va bé recordar aquests casos, sobretot perquè... Mira, si això serveix... Perquè no es produeixi mai més. Per com a mínim aclarir això,
Ja serà. Per cert, deixa'm recordar, Mònica, que nosaltres avui parlarem de pobresa energètica. Ens acompanyarà la Carlota Pi, que és cofundadora de Hola Luz, que és una companyia elèctrica independent. I també un altre tema que afecta i molt a la gent gran, les pensions, el seu futur, sobretot després de saber que el govern espanyol estudia pagar les de viudetat i orfandat directament dels pressupostos i no tant de la Caixa de la Seguretat Social. En parlarem amb l'economista Josep Soler. I si et sembla, dit això, anem ja a les declaracions de l'exministre d'Exteriors, José Manuel García Margallo, perquè s'ha deixat anar. No, la gent normalment es deixa anar quan deixa les responsabilitats, cosa que hauríem de fer tots una reflexió, perquè vol dir que quan ocupem una responsabilitat, que és quan hem de canviar les coses, perquè quan estàs al capdavant d'una, en aquest cas, el Ministeri d'Afers Exteriors, tu tens l'oportunitat de canviar les coses. Aleshores, si només som sincers, quan desocupem els càrrecs, malament. El que és difícil és dir les coses que penses quan estàs al capdavant d'una institució, no? En aquest cas, José Manuel García Margallo, que fa 4 dies, te'n recordes, que va venir al matí a Catalunya Ràdio? I tant. I feia el discurs del govern, per entendre'ns. Absolutament. Ara l'ha canviat. L'ha canviat, i el que és molt significatiu del que li va dir a Pepa Bueno a la SER, perquè avui ja tots els diaris tenen entrevistes amb ell, perquè ha tret un llibre i ara estarà de ruta comercial. Està de gira, sí. De comercial editorial, que en diuen, no? És que la judicialització del procés l'havia enfrontat internament a dins del govern... Amb Soraya. Amb Soraya i amb Montoro. Perquè recorda que cada vegada que hem parlat amb Montoro sempre ha dit ara no és el moment, el canvi del sistema de finançament, etcètera, etcètera. Clar, José Manuel García Margallo realment és molt clar sobre el tema de judicialitzar o no el procés amb Catalunya. Llevar todas las cuestiones a los tribunales es judicializar la vida política, nos lleva a un choque de trenes, nos lleva a un conflicto, y eso es lo que hay que evitar. Es decir, lo que hay que evitar es que se convoque allí un referéndum de secesión, como ha prometido el presidente Puigdemont, y que haya que tener una reacción jurídica y más que jurídica a ese tema. Hay que evitar, es decir, en política como en la vida, hay que evitar siempre el enfrentamiento. Lo decía un poeta catalán, hay que mantener siempre seguros y abiertos los puentes del diálogo. Jurídica y más que jurídica. També deia altres coses, Salvador Espriu. Sí. Indesinente era allò, incansablement, que és com està el procés a Catalunya, no? De no frenar. Què és el que és interessant d'aquestes declaracions de José Manuel García Margallo? A part que es faci seu el lema de la manifestació de l'Avinguda Maria Cristina de l'altre dia... És cert, és veritat. Que dius, hi eres? Carai. Hi eres, García Margallo, i no t'hi vam saber veure? Dient que la judicialització no era la via? Això no ho sabem, si era o no, entre les 80.000 persones que hi van anar. Però el que és significatiu del que diu és s'ha d'aconseguir que Carles Puigdemont no convoqui el referèndum al qual s'ha compromès, perquè caldria intervenir no només per la via judicial, sinó alguna cosa més. Alerta amb aquest alguna cosa més, perquè ara veurem què passa. Però Oriol Junqueras, el vicepresident del govern, com saps, ha convidat a Soraya Sáenz de Santamaría a venir aquí per parlar de l'agenda catalana. Ella té la carpeta catalana. Què ens està dient Margallo? Margallo el que ens està dient és alerta perquè a mi no m'han inclòs en el govern. Jo que creia que modificar el sistema de finançament de manera immediata i no portar-ho tot als tribunals era una via per solucionar el tema. I qui s'ha quedat en el govern? Els que estaven en desacord amb mi. Per tant, què ens està dient García Margallo? Que la línia de l'actual govern Rajoy, Soraya Montoro, no es bellugarà respecte al que hem viscut fins ara. O sí, però potser fins i tot en una altra direcció. Pel que hem vist també els darrers dies. Que si el que els enfrontava era precisament el suavitzar o donar alguna resposta al conflicte amb Catalunya, ara, García Margallo, fora de la via, veurem quin és el resultat d'això, no? Per cert, que i del res a celebrar del Dia de la Hispanitat, també ara això es trasllada al proper 6 de desembre, Dia de la Constitució, en què hi poden haver ajuntaments que decideixin obrir, diferents actes de desobediència, com ho veus? Jo és que això crec que és en coherència amb el que deia en Jordi Cuixart, el president d'Òmnium Cultural, l'altre dia a l'Avinguda Maria Cristina. És a dir, si tu el procés, que sempre han dit els independentistes, és persistent, resilient,
és un procés pacífic, amb ganes de no aturar, perquè quedi clar que la voluntat d'una part de la ciutadania de Catalunya va en la direcció de la independència, deia Jordi Cuixart, entrem en l'etapa de la mobilització permanent. Em sembla que utilitzaven aquestes paraules. Què vol dir això? Doncs que serà un dia i un altre també. Escolta, no sé si es posaran d'acord, perquè el 6 d'octubre els qui estiguin d'acord en fer-ho treballin amb normalitat, perquè justament és el dia de la Constitució. Una Constitució del 78 que una part de Catalunya considera que cal reformar-la i que realment hem d'obrir un procés constituent. I això ho pensen des de Catalunya Sí que es Pot, En Comú Podem, fins a la CUP. Vull dir que aquí s'hi troben una gran majoria de les formacions polítiques catalanes. Per tant, aquesta Constitució ja no representa el que vol la gran majoria de la població. Per tant, tindria bastanta coherència que trobessin en el 6 d'octubre, en el 6 de desembre, un motiu per canviar impressions i dir, escolta'm, hem de canviar aquesta Constitució, perquè fins i tot, no sé si vas seguir l'entrevista que li van fer a l'eurodiputat socialista català Javi López, a l'Agència Catalana de Notícies, que ja ha parlat de la situació del PSC. Que ha parlat de la situació del PSC, vull dir que després en parlarem. Després en parlarem. Però és evident que aquí cal una reforma si es vol que Catalunya encaixi. Després en parlarem, com dèiem, de Javi López, però volies també parlar d'aquest nou fiscal general que ha estat nomenat recentment, perquè ha estat pràcticament la primera acció del nou govern. Ell és el Manuel Maza, i no és precisament progressista, no? Mira, a la gent no se l'ha de jutjar abans de que la... I menys en aquest cas, no?, que nosaltres tenim certa tendència sempre a reclamar des de Catalunya, no?, que la justícia actuï amb independència de criteri, doncs ara veurem com actua una persona que ha estat magistrat del Suprem, no?, i que l'ha nomenat fiscal general de l'Estat. El que sí que és descriptible, perquè el que podem fer és descriure la situació, és que el govern arriba al poder i el primer que fa un cop comença a funcionar aquest govern és fixar-se en la figura del fiscal general de l'Estat i canviar-la, canviar Consuelo Madrigal per Maza. Aleshores, què ens està dient? Home, jo, que segur que hi ha molts ciutadans que ens estan veient i que han vist com parlàvem de la pobresa energètica, com parlem aquests dies dels problemes de l'atur juvenil, com estem parlant dels problemes que realment acaben afectant a la gent, la guardiola de les pensions, que parlareu avui, mil coses que hi ha. Que una de les primeres senyals que envia aquest govern sigui que la preocupació és canviar el fiscal general de l'Estat quan tenim una crisi de refugiats damunt la taula, quan tenim un munt de problemes damunt la taula, és bastant sorprenent, com a prioritat de govern. Perquè dius, fa dos anys que estava Consuelo Madrigal, tampoc no un llarg recorregut el que portava ella. Llavors dius, home, realment estan enviant un missatge de quines són les seves prioritats, no? Perquè si canviar el fiscal general és el primer missatge que enviem a la població que està patint la pobresa, l'exclusió, les circumstàncies difícils dels joves, que aquest matí obríem telèfons a la ràdio i els testimonis de joves que no hi ha manera de trobar feina del que realment volen, no? I el primer missatge que enviem és, hola, canviem el fiscal general de l'Estat, no? No sé. Ara que parlaves també de refugiats, d'aquestes situacions precàries, ahir vas parlar amb un grup de refugiats, no només sirians. No només sirians. Com se't queda després del cos? Mira, teníem moltes ganes de que la gent que viu en aquest país els pogués sentir a ells, perquè portem molt de temps i ho hem fet, i ho hem fet bé en aquest sentit, jo crec que tots els mitjans de comunicació, públics i privats, de dir, tenim una crisi de refugiats, seguim-ho, TV3 ha fet una feina esplèndida, va fer aquell documental magnífic que vam fer juntament amb els companys en el seu dia de la tribu, amb en Xavi Rossinyol, vull dir que hem fet molta feina per visualitzar la feina d'Open Arms, de mil històries. Jo crec que s'està retratant bé. Però era, jo crec que necessari, que aquelles persones que ja són aquí, les poques que ja són aquí, poquíssimes que són aquí, 670 en relació a 17.000 persones han d'arribar, i n'han arribat 674. Poder-los sentir els seus sentiments, les seves dificultats, saber com se senten. Teníem a l'estudi en Mahmoud, una persona que ha arribat amb la dona i els dos fills d'Alep, que justament avui l'han bombardejat des d'un portaavions rus, no?, la seva ciutat, Alep. Com ell va marxar amb tota la seva família, va creuar, va estar un any als camps de Turquia. De Turquia ha arribat fins aquí.
i quan li preguntaves, Mahmoud, vosaltres teniu la idea de tornar? I et deia no. I l'Omar Haddad, que rebrà avui precisament el 33è Premi Internacional Alfons Comín, que el rep la comunitat ECO, que és aquella comunitat d'aquell camp de refugiats que va sorgir al voltant d'una estació de servei, no? L'Eco Station, deia, jo li preguntava per Síria, no? De dir, què n'espereu que passi? Com acabar amb aquesta guerra? Què espereu dels vostres polítics? I a mi em va trencar el cor sentir-li dir això que ara sentirem. Jo no sé, la meva sensació és que nosaltres vam viure, de fet, abans d'anar a Turquia, 2 anys de guerra, però vam veure que no hi havia esperança. És que tot el país està destruït, ja no queda res, no queden cases. El poble està allí, molts van morir, molts van esdevenir refugiats i no tenen cap res a veure amb la guerra. I llavors, no sé quin futur hi haurà, però no ho veig. Resumint, Síria ja s'ha acabat. Ja no hi ha Síria. Clar, és que a mi em posa la pell de gallina, no? Sentir-li a dir una persona que s'estima la seva terra, el seu país, estigui en les circumstàncies que estigui. Sentir-li dir, ja no hi és, o sigui, ja no hi és el meu país ja no hi és, no? I avui, ara llegia, no?, el bombardeig a l'Alep, o és igual. Tant és, perquè tot el país està fet un desastre, també l'Iraq, vull dir que tot aquella... És desolador. Aleshores, jo no acabo d'entendre com aquí encara no ens hem organitzat prou, la Unió Europea, no? I amb celeritat. I amb celeritat, com a mínim, perquè aquelles persones que estan als camps de refugiats, perquè hi ha 2,5 milions de persones que estan a Turquia, gairebé 3 milions, perquè el Líban té la meitat de la seva població, que es diu de pressa, de refugiats, que Jordània és qui està acollint amb Líban i Turquia la majoria d'aquests refugiats, que nosaltres, els països europeus, els suposats països més benestants que aquests països, siguem incapaços de donar-li una mica de confort a gent que té la sensació que els seus països ja no tornaran. Com estan aquí? Què fan aquí? Com s'imaginen el seu futur immediat? Mira, quan els hi preguntaves pel seu futur aquí, hi havia com un bri d'il·lusió, no? Perquè de cop i volta són gent que s'ha sentit amenaçada de mort. Hi havia diversos casos, tant el Mahmoud com l'Omar. La sensació és la meva vida perilla. La meva vida perilla i la meva família. N'hem explicat tants de casos de gent que ha deixat els seus fills en una barca i ha dit que sigui el que Déu vulgui, jo no em salvaré, però que ells se salvin, que és impossible posar-se a la pell d'aquestes persones. Aquest és un cas. Però quan els dius, el Mahmoud és conductor d'autobús, per exemple, i jo li deia, clar, tu tens un carnet de conduir d'allà. Ara te l'has d'homologar, te l'has de convalidar, no? Aquest era un cas, i n'hi haurà d'altres. Hi havia un nano d'Honduras que va haver de fugir de Tegucigalpa perquè estava amenaçat de mort per la mare, per aquestes bandes juvenils, perquè no pagava l'impost terrorista, per dir-ho, perquè tothom ens entengui, per circular pel seu barri, va acabar marxant del seu país. Aquest nano estava estudiant econòmiques a la universitat. Que fort. Saps? I ara què esperen aquesta gent? Doncs senzillament tenir una vida aquí. És que no demanen gaire més. Les entitats socials, Creu Roja, l'Axem, l'Oficina d'Atenció al Refugiat, estan fent una feinada de boig juntament amb totes les entitats, però el missatge ha de ser molt contundent de la societat catalana i espanyola i francesa i italiana, que la francesa realment no és un exemple en aquests moments, per dir, vale, ja. I dels governs, perquè ara aquí s'acaba d'estrenar, en el cas del govern d'Espanya, un nou govern, i s'entén que aquesta gent que acaba d'arribar es digui, i què hi ha de lo meu, no?, que acabo d'arribar i... Continuaran discutint quotes, Helena, perquè Manuel Valls, que està molt espantat pel tema del terrorisme a França, l'altre dia, que era l'aniversari de Bataclan, el 13 de novembre, què deia? Què deia? Deia, més seguretat, més control de fronteres, que s'allarguin els controls permanents a les fronteres, i l'espai Schengen acabarà deixant de tenir sentit, perquè ja no el té, perquè amb aquesta protecció de les fronteres excepcionals, doncs realment estem molt lluny, no? Ara que parlàvem també d'això de Mariano Rajoy, i del nou govern, s'han d'aprovar els pressupostos, que és una qüestió cabdal. Sí, perquè Rajoy ja ha dit que si no hi ha pressupostos hi ha eleccions. Torna eleccions, perquè clar, té la paella pel mànec. El PSOE només de pensar que hi torna a haver eleccions i que el panorama pot quedar pitjor del que estava, imagina't com deuen estar. Per tant, és evident que el PSOE farà
els mans i mànigues perquè es tramitin aquests pressupostos. Oh, hi ha una variable, que és Ciutadans i PNB. Aquesta incògnita... Quan li va dir allò en el debat de política general, li va dir que ell tenia un tractor, no? En el moment en què aquesta hi va haver... Aquesta incògnita aquell... encara la tenim damunt la taula. En aquell dia, però vaja. Bé, i després tenim la crisi, com dèiem abans, i apuntàvem, PSC, PSOE, que ja ha dit Miquel Iceta en les últimes hores, que per què insistim a dir-los que són un matrimoni si són germans? Ah, d'acord. Molt bé. Però els germans desavinguts també ens sap greu, no? Com a concepte. Sí, home. No, bromes a part. Miquel Iceta, quan va sortir d'aquesta reunió amb Javier Fernández, amb el president de la gestora, quan tu, avui la Núria Marín, que l'hem entrevistat aquest matí, l'alcaldessa de l'Hospitalet, que és la número 2 del PSC, li deia, escolta, quan crees una comissió, saps allò de, tenim un problema, Helena, creem una comissió, saps? Bueno, ella diu que no, que la comissió servirà, etcètera, etcètera. Senzillament és patada i palante, perquè no es posen d'acord. Llavors què pensen? Home, ara el govern català ha d'aprovar pressupostos, ha de convocar referèndum, ha de fer un munt de coses i esperem, esperem a veure què passa. Perquè ara t'ho imagina't que aquí es produeix una situació, com diu García Margallo, de xoc de trens i nosaltres, que estem defensant els vots que tenim a Catalunya, hem arribat a un acord amb el PSOE que ens perjudica electoralment. Escolta, comissió, saps què vull dir? I unes quantes fotos i anirem tirant com puguem. Això si parlem de tema pressupostos i relacions PSOE-PSC. I si parlem de pressupostos aquí, què? Junts pel Sí i la CUP. De moment han firmat un contracte d'arres, però estan al notari, no? No, el que han fet fins ara, aquest matí em sembla que era en Lluís Salvador, el secretari d'Hisenda, que li deia a la nostra companya Lídia Heredia als matins de TV3, li ha dit que el dia 29 de novembre els aprovarà el govern, val? I aleshores han d'entrar en el tràmit parlamentari. I aquí és on es troben amb la CUP, perquè la CUP aquest cap de setmana, el Consell Polític de la CUP, va aprovar per 44 vots a favor, per tant, per la majoria del Consell Polític de la CUP, que es tramitin els pressupostos. I ara s'han de tramitar, que aquest és l'exercici de negociació, que això és veure com, on es troben. D'una banda, inventarien tot allò que sigui prioritari... Partida, partida. Partida, partida. I aquí, evidentment, hi haurà qüestions com la que parlàvem al principi. Pobresa energètica, partides socials, què passa amb determinats centres, què passa amb l'educació... Segur que hi haurà discussions en tots els camps. Molt bé, d'això es tracta, perquè uns pressupostos el que fan és establir les prioritats d'un govern al marge de la partida del referèndum, que ja s'entén que si el govern de Junts pel Sí... Té un full de ruta. ...vol fer un referèndum, tindrà prevista que hi hagi una partida pressupostària. Però la qüestió no és només aquesta, no és només els pressupostos, és quins gestos farà el govern de Junts per Sí en el període de tramitació que enxamparà amb les accions que l'Estat, si és hàbil, perquè ho serà, anirà caminant cap a retratar les possibles contradiccions entre Junts pel Sí i la CUP, quins gestos farà el govern. I aquí és on entra el Departament d'Interior. Perquè si tu ets... avui el Francesc Rivera, el titot, el regidor de Berga, ha dit espera'm assegut a la justícia, ¿vale? I ha dit espera'm assegut que jo tampoc vindré a declarar. Val, desobediència, no sé què. Aquest, de moment, no han dit pas que l'hagin de detenir, però pot passar demà passat. Joan Coma. També. Val. Aleshores, Irene Rigau. Aquí hi ha un munt de gent que està encausada. Joana Ortega, Francesc Homs, amb el suplicatori aprovat, per cert, amb els vots del PSOE. Després hi ha també Artur Mas, no cal dir-ho, Carme Forcadell. Quins gestos farà el govern, a través del Departament d'Interior, o del que sigui, perquè no hi hagi conflicte amb la CUP? I a mi em va cridar molt l'atenció unes declaracions que va fer Irene Rigau l'altre dia, que contrasten, entre cometes, amb la polèmica que vam discutir la setmana passada, Helena, quan parlàvem del que havia dit Benet Salellas el dia que van detenir a Montse Venturós, a l'alcaldessa de Berga, no? Perquè Irene Rigau deia, escolta, a mi, si m'han de venir a buscar... Que vinguin els Mossos. Que vinguin els meus. Jo no m'imagino un marc en què es digui que els funcionaris arribarà un dia que hauran de decidir si obeixen o no. No, ells sempre han d'obeir una legalitat. Nosaltres no volem víctimes. No, la funcionalitat no ha de decidir. És el polític que ha d'ofertar una altra legalitat. I a partir d'aquí, jo li he dit la veritat, si a mi m'han de detenir, jo li he dit al conseller Jané, jo vull que em detinguin, si arribés aquest cas, vull que em detinguin els Mossos. Sí. Per què? Doncs perquè la percepció d'una policia, si tu ets independentista, el que sigui independentista, pensa,
jo vull tenir una policia que faci tot, el bo i el dolent. Val? Per tant, Irene Rigau està aplicant aquest criteri. La CUP no ha dit pas que no hagin de fer els Mossos. S'estan queixant del com. I aquí, matinades, no matinades, primera hora del matí, t'he trucat abans, no t'he trucat abans, perquè no ens hem coordinat, perquè no hem fet un protocol. Anyway. Però Irene Rigau diu, no, no, si ja tenim una policia que ha d'investigar el terrorisme, que ha de fer la seva feina, que ha de saber si hi ha tràfic de drogues o tràfic, sí, sí, de persones humanes al port, que ha de saber si detenen a tal... Que sigui una policia que ho faci tot. I aleshores, ho farà tot, i això voldrà dir que hi haurà un moment, que hi haurà situacions de tensió. Clar. Hi seran, segur. I ho anirem explicant. Per cert, que la setmana passada, quan vas venir, els americans estaven votant i encara no havíem parlat, perquè no ho sabíem què passaria, de la trompada. Va impressionar, per no dir... eh? La trompera no... ens va impressionar, molt bé. No, bé. La... Però recordo que em vas dir, tu què diries, sí, que passarà? Vam acabar així. I jo què em vaig dir? Aquell dia vas callar bastant. I vaig pensar. Vaig pensar. Ni blanc, perquè igual que una vegada a l'estiu em vas dir, no hi haurà terceres eleccions. I mira que vam donar voltes. Sí, sí. I mira que vam estar a punt. Sí, però no tinc bola de vidre, eh? No, ja ho sé. No tinc bola de vidre. Ja l'hem retirat, nosaltres. L'has retirat. Però no, en el cas és cert que... tal com estava tot aquell dia i les enquestes com anàvem, em va semblar que... Mira, una reflexió que feia ahir en Carles Capdevila i que segur que hi aprofundireu i molt amb l'Antoni Bassas, sí, aquest dijous, quan vingui, ahir quan va rebre el Premi Nacional de Comunicació, que aprofitem per, sí, felicitar-lo i emplaçar-vos a veure l'Antoni, perquè ell, millor que ningú, amic seu, company seu i a més ara companys de l'Ara, podrà explicar molt millor que jo el que va dir i com ho va viure, no? Però en Carles ahir feia una reflexió dient què ha passat, no? Segurament ens hem oblidat d'estar en contacte amb la gent, hem viscut molt del negoci, mm-hmm, del negoci que ens mesura tots per les audiències, pels clics, on està el periodisme que està a prop de la gent. Això segurament és el que Trump sí que ha detectat, el que ha detectat Le Pen, el que ha detectat molts líders d'aquesta extrema dreta, en aquest cas, no parlo de Trump, que efectivament han sabut anar a buscar a la gent pels llocs on l'enxampes per l'estómac. Mm-hmm. Seguretat. I feina? Feina? Jo m'ocuparé de tu. Recuperareu l'estatus de classe mitjana. Jo no visito Wall Street, jo m'ocuparé de tu. I encara que és un multimilionari, ha sabut jugar això. I els mitjans de comunicació li han jugat a favor, perquè li han popularitzat aquesta imatge per lo bo i per lo dolent. Mm-hmm. I això és el que haurem de nosaltres, com a mitjans, al marge de Trump, començar a analitzar si quan ens cau una notícia damunt la taula pensem en els resultats d'audiència, mm-hmm, i l'explotem en funció del rendiment que ens dona o de la preocupació que ens genera. I això ens ho hem de començar a plantejar seriosament perquè ens està afectant a tots. En què pensem primer? En el que ens dona rèdits, mm-hmm, o en el que realment és útil a la societat, no? I com que s'ha sabut la victòria de Trump ara fa una setmana, tots els llums d'alerta s'han encès, també, sobretot a Europa. Barack Obama ha fet una visita, ha arribat avui a Grècia, sí, i previ a això feia una roda de premsa amb un intent força manifest de calmar els ànims. He expressed a great interest in maintaining our core strategic relationships. And so one of the messages I will be able to deliver is his commitment to NATO and the Transatlantic Alliance. I don't think he is ideological. I think ultimately he's pragmatic in that way. That can serve him well, as long as he's got good people around him and he has a clear sense of direction. La primera notícia és, caram, sí que coneix Obama Trump, perquè sap que és pragmàtic, sap que no sé què. El que és pragmàtic és el sistema. Això és pragmàtic. El sistema és pragmàtic. I per això, a partir dels resultats, surt Obama, es troba amb ell, hi ha aquelles imatges... Ella, que les tenim, les tenim. Sí, sí, despatx oval, ells dos asseguts, aquí ho tenim. Pragmatisme i sistema blindat, uh-huh, m'entens? Aleshores... Tranquilitzem mercats, intentem que no fer massa soroll més del que s'ha fet ja fins ara. El sistema capitalista té mecanismes de blindatge i la demostració és com administrat. L'administració, valgui, uh-huh, la redundància. Obama, la victòria de Trump. Automàticament,
tots els mecanismes de protecció sobre l'alarmisme i sobre la debacle i sobre la... s'han posat en marxa. Tant és així que un cop fa aquesta roda de premsa, fa l'última volta per Europa. Eh? I ve fins a Europa. I on va? A Grècia. Grècia. A Grècia. Després de tot el que ha passat a Grècia, ara per tancar, ara que ja no tinc responsabilitats... Ara us vinc a veure. Hola, què tal? Som un... Escolta, molt bé, Que malament ho heu passat, eh? Molt bé, eh? Home, escolta, vindré... Sí. Molt ara vindrem una altra... Molt bé, molt bé. Ja, categoria. Vale. I la segona, tu creus que se'n va a reunir-se amb Jean-Claude Juncker o se'n va a Brussel·les a reunir-se amb aquests països europeus que és tan important en aquests moments, que manen tant, perquè Europa ja saps que està sòlida en aquests moments, eh? I és allò... Estic sent irònica, però és que em surt. O sigui, resulta que Barack Obama no se'n va a veure la Unió Europea, amb la que se suposa que intentaven establir un pacte comercial transatlàntic. No. Es reuneix amb Angela Merkel. Demà quin missatge està enviant de la fortalesa de la Unió Europea? Quin missatge està enviant després que el Brexit s'ha produït? Que realment la Unió Europea val la pena pels Estats Units? No, està enviant un missatge dient, escolta, jo parlo amb els estats forts, jo parlo amb Angela Merkel. Jo, si fos les institucions europees, i avui parlarem amb Vivian Reding, perquè ve aquesta tarda a denominació d'origen Europa al Born Centre Cultural, ja m'agradarà saber com ho interpreta, perquè realment, noia, et quedes una mica parada. Barack Obama, en comptes d'anar a Brussel·les, se'n va a veure Merkel, tu. Tot i això, és cert que a Trump hi han sortit moltes accions de protesta al carrer, dia sí, dia també, després d'aquests resultats, que han estat per delegats i que no han estat per vots... Mira, t'he portat el testimoni històric de que Donald Trump no s'impressiona per res que li puguin dir. No, en absolut. Cameo al príncep de Bel Air. Atenció. Sí. Ai, sí. Ai, atenció, sí, veiem. Amb Donald Trump. Sir, it is my esteemed pleasure to introduce Mr. and Mrs. Donald Trump. It's the Donald! Oh, my God! És immens, aquest moment. I ell diu, mira, escolta, em criticaran sempre, m'entens? Sí. Vull dir, quan un és president dels Estats Units, té protestes al carrer, aquí, allà, i quan és president del govern espanyol ara, o president de la Generalitat no de Catalunya. No em diguis que no tens ganes d'escoltar ja la primera roda de premsa de Donald Trump. No. Amb preguntes obertes, i què vagi contestant? Perquè, clar, la primera que ha concedit ha estat una entrevista tancada i suposo que acotada a la CBS. O no. O no, o no. O no. O no. O no. O no. O no, o no. A vegades no, no, no ho sé, no ho sé. A vegades no. No ho sabem. I t'asseguro que... No ho sé, no ho sé. A vegades no. En qualsevol cas, aquí no hi ha plasma, eh? Perquè els Estats Units no permeten això de... I no hi ha més preguntes. Bé, escolta una cosa. No, abans que marxis, no volia perdre l'ocasió, perquè ja saps que s'ha posat molt de moda. A més, això és una moda que arriba i ja en una setmana pràcticament... En una setmana s'arriba i se'n va, vols dir? Gairebé. Val. Mannequin Challenge. Què és això? Això és la selecció portuguesa i mira tu com acaba la imatge que tanta mofa vam fer en el seu dia del Cristiano Ronaldo. Que tu volies veure els pectorals no, del Cristiano no, Ronaldo, no, volia mantenir una continuïtat, un denominador comú en aquest espai no que ja l'havíem vist en una altra ocasió. Mònica, que vagi molt bé aquesta conferència. Nosaltres seguim endavant. Mare meva, quina llàstima que la Mònica ara no pugui tastar aquesta barra de pa. Però això sí que és una barra de pa. Escolta, Oriol, tens molta barra, eh? Avui és el dia més indicat per poder-m'ho dir, no, Marta? Avui sí que pots dir que tinc molta barra. Avui, per fi, ho puc dir públicament, que tens molta barra. Doncs mira, us expliquem. Aquesta barra gegant, de 2 metres, l'ha elaborada el forner Xavier Pàmies, del forn, ja la podem anar deixant, del forn Cisteré de Reus, que són guanyadors del premi al millor pa de pagès català del 2016. En parlarem amb ell amb motiu de la Fira del Pa i la Xocolata de Sant Gregori, que celebra aquest cap de setmana la seva desena edició. Així que aquesta tarda el pa d'una banda, la xocolata de l'altra, seran protagonistes, Marta, indiscutibles. Clar, i nosaltres, d'aquesta barra de pa, d'aquí una estona farem allò berenar per tot l'equip mentre ens anirem la connexió. De l'Espartac. O sigui, mentre l'Espartac treballa, nosaltres farem berenar. Anem mirant, ja et pots anar traient aquests guants. Sí, han sigut molt nets i polits, i com els forners autèntics. I, escolta'm, avui, parlant d'equips, que farem aquest menjar de germanor d'equip, avui també terra un altre equip al plató del divendres. És una delegació de Priscilla, la reina del desert, el nou musical
del Teatre Tívoli. Ja sabeu, perruques, música, un autobús que porta a través del desert d'Austràlia per viure tot tipus d'aventures. D'aquí una estona, les Divas de Priscilla interpreten per nosaltres It's Raining Men. Doncs programa molt musical, perquè també ens visita d'aquí una estona en Pedro Pardo, que ens desgranarà l'obra i la personalitat d'un dels genis de la música de tots els temps, de Beethoven, això que sona el famós Paralisa. És una de les seves composicions més conegudes. Per tant, aquesta i d'altres peces seves les interpretarà al piano avui en Pedro Pardo en directe. I ens anirà bé escoltar música, perquè ara hem d'abordar, Helena, dos temes que ens interessen molt i que interessen a tothom. Així començàvem avui justament el programa, parlàvem, ens feien ressò d'aquesta notícia colpidora que vam conèixer ahir, aquesta senyora de 81 anys que ha mort després que se li va incendiar el seu llit a causa d'una espelma que servia per il·luminar-li la casa perquè li havien tallat el subministrament elèctric. Avui volem parlar, efectivament, de dos temes que ens preocupen i molt, i sobretot a la gent gran. D'una banda, el sistema de pensions, i per l'altra, la pobresa energètica. En Josep Soler és director general de l'Institut d'Estudis Financers i la Carlota Pi és experta en eficiència energètica i cofundadora d'Hola Luz. Bona tarda a tots dos. Hola Luz, que és una companyia elèctrica independent. Després ens expliques exactament com funcioneu. Però el que dèiem abans, tenim novetats relacionades amb el sistema de pensions, perquè sembla ser que la Seguretat Social ja no dona més de si. Marta. Exacte. El president del govern espanyol, Mariano Rajoy, ha anunciat que el dia 24 d'aquest mes convocarà una reunió extraordinària amb agents socials i sindicals, doncs, per abordar conjuntament el futur d'aquest sistema de pensions. I sembla que el futur podria passar perquè alguna pensió, com per exemple la de viudetat, deixi de ser una prestació social. Posem-nos en situació. Actualment hi ha 9,4 milions de pensions a l'estat espanyol. Gràcies a aquests 18 milions de cotitzants es poden pagar aquests 9,4 milions de pensions. És a dir, que actualment tenim dos cotitzants per cada pensionista. Hi ha dues persones que treballen i que permeten que es pagui aquesta pensió. Anem a veure ara, però, com es distribueixen aquestes pensions, perquè n'hi ha diverses. La majoria, més de la meitat de les jubilacions, més de la meitat de les pensions, perdona, són de jubilació. 5,8 milions de les pensions van a parar a la jubilació. Però després n'hi ha d'altres. Hi ha la de viudetat, la d'incapacitat permanent, la d'orfandat i un mínim tant per cent molt baix que són d'altres coses. Aquestes són les que es posen ara mateix en dubte. Entrarien, es diu, potser, en comptes de dins la partida de pensions, a dins mateix dels pressupostos. Però jo no sé això, si hauríem de preguntar a la nostra taula què vol dir això, què ens ha de preocupar. A veure, Josep, viudetat, orfandat, passen de les arques, diguem, de la Seguretat Social, passen a pressupostos. Això és així? Bueno, s'ha de... Pot passar això, però encara no està decidit. Però aquesta és la intenció, si més no, del govern, d'això és el que s'està parlant. A veure, la situació és tan dolenta, hi ha un dèficit tan important en aquests moments ja amb la Seguretat Social. De fet, aquest dèficit s'està cobrint amb un fons de reserva de la Seguretat Social que s'està acabant. El ritme actual, doncs, en tenim per 12 mesos. I després, doncs, s'ha de buscar alguna solució. D'acord. El govern, de moment, sembla que apuntaria aquesta solució, que seria... Solució entre... Cometes. Anem a parar el cop. Traiem aquestes pensions de viudetat i orfandat d'aquesta bossa de la Seguretat Social i les traiem de pressupost. Li passem el problema... Li passem un marron a pressupost. Si jo rebo aquesta pensió de viudetat... Perdona, Josep, què més em dona a mi que el que jo cobro vingui de la Seguretat Social o vingui del pressupost? M'he de preocupar de l'origen d'on surt aquesta partida? O és que el fet que vingui de pressupostos pot voler dir que és més fàcil que... No. M'estàs interpretant abans que acabi la frase? Sí, no. Vols dir que és una situació més dèbil perquè algun dia es reduïssin o s'eliminessin i tal? No és així. Perfecte. Jo crec que hi ha un compromís. Un estat té un compromís determinat per pagar una cosa que s'han de pagar, que són les pensions de viudetat. Una altra cosa és que aquestes pensions de viudetat es congelen, o coses d'aquest tipus... Sí, però no treure-les en cap cas ni que corressin perill pel fet que depenen ja d'un altre fons. Ara, no per incorporar en el pressupost una partida addicional de despeses, que serien les pensions de viudetat i probablement també les d'orfandat, el pressupost de cop se li creixen els recursos, sinó que s'ha de buscar recursos. I
estem en un any, any 2017, en el qual l'Estat ja ha de buscar recursos aproximadament per reduir el seu dèficit aproximadament amb 6.000 milions. Una quantitat més gran, fins i tot, que aquesta. Llavors, bueno, com es poden aconseguir aquests recursos? Bueno, sempre el més fàcil és dir més impostos. Finalment, vol dir que acabaríem pagant-ho els mateixos contribuents, tindrien que pagar més per cobrir aquesta nova despesa que apareix en el pressupost. Una altra cosa és jugar a moure coses, no? Reduir alguna despesa per poder incorporar aquesta. El que és segur és que no per desplaçar de lloc pressupostari, per dir-ho d'alguna forma, aquestes pensions, ens apareixeran més recursos. I el problema està allà encara. Tenim fons de reserva de pensions per 12 mesos, has dit. 12 mesos és que és demà, perquè ja no puc dir-hi demà passat, perquè els anys passen que volen. Sí, per 2-3 pagues extraordinàries. Per 2-3 pagues extraordinàries. Aleshores, l'estat d'alerta en aquests moments d'aquest fons és altíssim. Portem bastants anys amb un estat d'alerta important, però amb dos problemes. Número 1, els governs, els successius governs, van posant pagats, això és el primer. I no s'atreveixen a agafar el toro per les banyes i a donar una autèntica solució. Segon problema, fins i tot afegit a tot això, portem 11 mesos que hi havia un govern en funcions que no podia convocar el Pacte de Toledo. Això del dia 24 és una reunió del Pacte de Toledo, una esperem de moltíssimes que n'hi haurà. O sigui, no ens fem esperar... No esperem que hi hagi una solució a res. El dia 24 sortirà tothom, ja podeu avançar. Ja podem avançar, podem fer el titular ja. I redactar la nota de premsa titular, que tothom sortirà dient la seva, la que han estat dient fins ara. Que alerta en voler tractar el tema de les pensions, perquè uns diran que és que aquests senyors volen privatitzar-ho. Un altre, no hi ha problema. Per això, passant el pressupost, és una vaca que es pot munyir i n'hi ha llet per tothom. També hi ha alguna visió d'aquestes, no? Etcètera. I tothom sortirà d'aquesta reunió dient aquestes coses. Per tant, se necessitarà molt més. I sobretot, el que es necessitarà no tant un consens dels polítics, sinó un consens social. En aquests moments és molt difícil debatre el tema de les pensions, perquè de seguida t'acusen que vols fer determinades coses que ni ho penses. Ara deies privatitzar, per exemple. Vols dir que estem abocats? Gent que es dedica a acusar que si parles de les pensions és perquè tens una pretensió darrere que les vols privatitzar. Deies, és que aquí no s'ha agafat el toro per les banyes. Agafem-lo. Sí, molt bé. Què són les banyes? Com es resol això? Aquest sistema, fem el que fem a nivell de pedaços, té solució? Molt probablement no. No. En aquests moments, els països que estan donant una solució més avançada i més sòlida al tema de les pensions estan buscant ja sistemes mixtes. Alerta, sistemes mixtes, no públics-privats, sinó a vegades sistemes mixtes públics-públics. Com és? Com funciona això? Explica-ho. Nosaltres tenim un sistema únic que, tal com has explicat molt bé, els cotitzants en aquests moments paguen els que reben les pensions en aquests moments. Això és molt complicat perquè... Hi ha un desequilibri demogràfic en moments. Sempre, a vegades, hi ha hagut un desequilibri al revés, s'ha generat un fons de reserva, ara és al revés. I dona la impressió, per temes demogràfics, que continuarà amb aquest desequilibri durant molts anys. Per tant, busquem alguna cosa. Sistemes, per exemple, que la pensió no estigui definida, però sí que es defineixi en funció del que tu contribueixis. Quan dic tu, no és la persona privada només. De vegades poden ser les empreses. És a dir, una certa obligatorietat d'aportar a fons de pensions que poden ser públics, no necessàriament privats, però que, d'alguna forma, van més vinculats a el que es contribueix. Però de quina manera s'aporten aquests, si s'aportarien? Una part, evidentment, del salari. Amb tot el que genera negatiu. Menys consum, menys renda disponible i, per tant, un cert fre econòmic. Però, bueno, s'ha de triar amb economia. Però, aleshores, amb aquest sistema seria que el... Mixta, eh? Mantindria amb l'actual, també. Sí, es mantindria l'actual, però, aleshores, la persona que treballaria, allò que se li reserva del seu salari, seria per ell? O seria per aquest fons col·lectiu? D'aquella part? D'aquella part? D'aquella part seria per ell. Per ell. El que ell contribuiria. És a dir, una mica el que algunes persones ja fan de tenir un pla de pensions privat, que la teva entitat financera et diu... per desgravar, millor fem el pla de pensions tal, això es faria ja des de l'empresa i de forma obligatòria. I els països que tenen més solucions... Però això s'està fent en algun país, ja? Sí, s'està fent a Suècia, s'està fent a Austràlia, s'està començant a parlar de fer i fer al Regne Unit. És a dir, tots els països que els està apareixent una certa solució pel tema de pensions,
Amb sistemes d'aquest tipus, no siguem dogmàtics, es poden fer de moltes maneres, aquests sistemes sembla que obren el camí per una certa solidesa, per una certa sostenibilitat de les pensions. Això serviria no només perquè els qui treballen tinguin aquest fons per les seves pensions, sinó també perquè aquelles persones que han de cobrar una pensió i que no estan treballant o que no han pogut treballar o no han pogut cotitzar tant com uns altres, puguin tenir també aquesta pensió? Podria servir per les pensions contributives i per les no contributives es pot fer, però en general aquesta segona part del bloc de pensions seria només per les contributives. I efectivament hauria de ser el pressupost o un altre sistema que aportessin a les no contributives. Sí, com sigui, ens hem d'oblidar del tot que el sistema que tenim ara el podrem tenir quan nosaltres ens jubilem. És molt complicat aquest sistema en aquests moments. Si no hi hem de comptar. No, comptem-hi, però és un sistema que, si el mantenim igual, doncs haurem d'allargar més l'edat de jubilació, probablement hem de restringir el creixement de les pensions o reduir-los, haurem de posar pegues perquè les contribucions totals, les aportacions totals del sistema, doncs baixin, senzillament per fer sostenible a qui més ho necessiti, per exemple. Quines generacions són les més perjudicades, si és que hi haurà, com a tal, una generació que té més les de perdre? A veure, en quin moment es pot produir la gran crisi de les pensions? Quina és la zona de població en aquests moments més nombrosa de la societat espanyola i catalana, exactament igual? Doncs probablement la gent que té entre 40 i 50 anys, 55 anys. Aquesta gent en aquests moments, teòricament, treballa. És que abans l'Helena i jo discutíem de quina de les nostres generacions serà pitjor. Quina de les dues tenia pitjor. I jo deia que jo. Jo no ho preguntaré perquè no vull saber l'edat. No, ja t'ho dic jo. Molt bé, però llavors aquesta gent... La generació del baby boom. Clar, d'aquí 15 anys aquesta gent ja no contribuiran, sinó al revés estaran esperant per rebre. I la piràmide de la població serà completament inversa. És a dir, hi haurà molt poca gent amb les edats, o menys gent, amb les edats que es pot treballar, i molta més gent amb les edats que han de rebre pensions. Això ja per si és dolent, per si mateix, però és que, a més, en aquest país tenim el problema addicional, que és el baix nivell de contribuents en proporció, o l'alt nivell d'atur, si es vol. I en els últims temps, una certa recuperació de l'ocupació, però amb sous relativament baixos, que donen també contribucions a la seguretat social més baixa. I, en canvi, les pensions que s'estan rebent són en base a salaris que hi havia abans més alts i, per tant, amb més drets en aquests moments. Per tant, tu creus que també la tendència serà per part dels diferents governs que hi hagi a que en el moment en què s'hagi de recuperar aquest pla de pensions no estigui gravat amb tants impostos? Perquè després també trobes el qui et diu, ui, pla de pensions, i després, quan ho hagis de recuperar, què? Et faran pagar? Quin percentatge és actualment el que et fan pagar per la recuperació d'un pla de pensions? Els de les rendes de capital, Per tant, seria millor aleshores ja deixar-ho pels fills? Aquí hi ha tota també molta polèmica. Sí, però fixa't, m'estàs dient, reduïm els impostos a les prestacions en pensions privades, llavors reduïm una mica la bossa dels ingressos públics, i aquesta bossa d'ingressos públics, teòricament, a més, ha de pagar les pensions no contributives. O sigui que, al final, m'entens? Si treus d'un puesto, cuidado, que llavors tindràs problemes. Al final fa mala pinta tot plegat. Perquè hem de créixer més, perquè hem de ser més eficients, hem de ser més competitius, hem d'estalviar més a nivell individual. Això també perjudica l'economia. Però la gent no pot estalviar, Josep. Ja ho sé, perdona, que no se m'entengui malament. Però qui pot estalviar, qui pugui estalviar, encara que siguin quantitats molt petites, hauria d'estalviar. És l'únic que dic. I entenc perfectament que una gran part de la població, amb els sous que s'estan pagant, és absolutament materialment impossible. O sigui, la gent que està a casa i que ara ens està veient, per exemple, que diu, molt bé, ara esteu parlant de coses que potser faran o potser no faran els governs i no sabem quina tendència agafaran. Jo des de casa què puc fer? Estalviar? Només estalviar? Fer-se un pla de pensions i, per tant, tendim a la privatització? Escoltar un tema molt important que ens cau sobre tots nosaltres, que és el tema de les pensions, no ser dogmàtic, no creure's els dogmàtics, acceptar que s'ha de debatre, que al final 2 + 2 són 4, i de vegades són 3.5, que és el gran problema, i per tant, senzillament, obrir un debat obert. I un debat obert depèn dels polítics, però també dels votants. Perquè si els polítics saben que no tocant aquell tema, perquè els votants tenen una visió unidireccional, doncs els perjudiquen, llavors no volen tocar. Per tant, també ens hem de responsabilitzar nosaltres, hem d'entendre que és un problema aritmètic, que senzillament no quadren les xifres i que, per tant, entre tots hem de buscar la millor solució, que no és d'una sola cosa. És més estalvi, però probablement haurà de ser una certa edat de jubilació més alta,
que demogràficament té tot el sentit, encara que ens empipi, ens molesti i estiguem internament en contra, però que segurament haurem d'acceptar-ho, etcètera. No? I, a lo millor, renunciar a un cert consum avui per aportar més a les pensions actuals, siguin les actuals o sigui aquesta segona grup de pensions que es podria crear. I això que no hem parlat d'una altra variable, que és que l'esperança de vida, sortosament, és més alta. Bueno, també està allà. Més, i viurem més anys. Vull dir que... I segurament treballarem també més anys perquè avui sortia una notícia justament que ja en els últims 10 anys, aquí a l'estat espanyol, ja s'ha treballat 2 anys més que fa 10 anys enrere. Perquè aquest és el drama. La piràmide de població, tot aquests, et situaves dintre d'aquestes franges d'edat, no és que, a més, seran molts quan accedeixin les pensions, és que viuran més que els anteriors. Per tant, des del punt de vista de quanta pensió s'ha de pagar, si no augmenten les contribucions, mal assumpte. Per tant, no... la teva recomanació des d'aquí és, una, estalviem, dues, feu-vos un pla de pensions. Saps quina és la meva recomanació bàsica? Que aquest tema és el problema número 1 d'aquest país i que tindríem que parlar-ne molt. Molt més. I es parla molt poc. Per què? Perquè tothom, quan se'n parla, ui, aquest senyor el que ens vol és vendre una moto de no doncs sé quant. Escolta, Josep, quedes emplaçat per continuar-ne parlant a mesura que anem traient l'entrellat del que passa a partir del dia 24 amb aquesta crisi del fons de reserva a les pensions. L'altra notícia que comentàvem abans amb la Mònica, aquesta notícia d'una dona de 81 anys, dèiem, de Reus, que ha mort després d'incendiar-se al seu llit a causa d'una espelma que des de feia 2 mesos usava per beure i perquè la companyia elèctrica doncs, li havia tallat la llum per impagament. Què diuen les parts implicades? Marta, perquè abans també comentàvem que hi ha hagut un anar i venir d'informació entre l'Ajuntament i també la companyia. Clar, aquí hi ha diferents parts. Hi ha l'Ajuntament, la companyia, la família de la dona o de la víctima, en si podríem dir, i també hi ha també la reacció de la Generalitat, que hi ha reaccionat. L'Ajuntament de Reus, d'entrada, ha anunciat avui que pensen prendre accions legals, sí o sí, contra la companyia per no avisar-los del tall de subministrament. Aquesta família era atesa a serveis socials de l'Ajuntament de Reus des del 2013. No teníem coneixement d'aquesta dificultat en pagar la llum. No teníem coneixement de que la companyia volgués fer el tall, perquè no va fer aquest avís de tall tal com estableix la mateixa llei. I, per tant, doncs no n'érem coneixedors. Els anuncio que l'Ajuntament iniciarà totes les accions legals que tingui al seu abast posarem en coneixement de la Fiscalia totes les proves que tenim en aquest moment i l'expedient en què queda clar que no hi ha hagut la comunicació adequada al departament. Doncs ara ens deien, no sabia ni Gas Natural les havia comunicat a l'Ajuntament, però tampoc la mateixa víctima havia comunicat a l'Ajuntament res de que no tenia llum. Per tant, aquí hi ha una mica de qui és responsabilitat d'aquí. Mirem la reacció de la Generalitat d'aquest mateix migdia. Hi ha hagut un tall de subministrament elèctric i presumptament sense l'avís corresponent per part de la companyia subministradora als serveis socials de l'Ajuntament. A Gas Natural els donem 5 dies perquè ens responguin i si l'empresa no acredita que ha actuat de manera correcta d'acord als protocols i d'acord amb la llei, òbviament que començarà a incoar-se el corresponent expedient sancionador. Per tant, la Generalitat demana explicacions a Gas Natural i Gas Natural, de moment, què ha fet? Doncs emetre aquest comunicat que ara veureu i que, en el fons, el que fa és, més del que hem vist, és passar la pilota, en aquest cas, a l'Ajuntament. Fixeu-vos què diu, entre les relacions dels clients vulnerables que l'Ajuntament de Reus ens havia comunicat aquests anys i els quals no els hem tallat el subministrament, no hi figurava aquesta clienta i, per tant, la companyia no disposa d'informació relativa en aquest cas. Per tant, Carlota, en tant que experta també en tot el tema de pobresa energètica, la llei obliga a que els ajuntaments comuniquin a les companyies elèctriques i a aquestes persones en situació de vulnerabilitat i alerta, no els hi talleu el subministrament elèctric en el moment en què hi ha impagament. Això és així o quina és la informació? És d'anada, tornada aquí? Qui ha de comunicar aquí? Clar, passa una cosa, Helena, que l'etiqueta pobresa energètica és una etiqueta que va molt bé perquè casos com la desgràcia que li ha passat a aquesta senyora de Reus surtin a la llum, però malauradament la pobresa no té cognoms. Tu no ets pobre energètic o ets
pobre de que no pots pagar el lloguer o ets pobre de que no tens diners per pagar el menjador del teu fill. Tu, la situació d'aquesta senyora és que és pobre. Pobre. És pobre de solemnitat, que no té ni 30 o 40 euros al mes per pagar-se la factura de la llum. No? I que, a més, rebia, si estic ben informada, una subvenció per pagar la factura de l'aigua. Sí, per l'aigua que depenia de l'Ajuntament de Reus. En aquesta situació de vulnerabilitat hi ha molta gent. I estem reduint aquesta situació o aquest problema a parlar només de què li ha passat amb la llum, perquè resulta que la desgràcia que li ha passat a aquesta senyora és que se li ha incendiat el llit degut a una espelma. No? Jo penso que està bé perquè això ens permet avui estar parlant d'aquest cas, però la foto és molt més àmplia i hem de posar-nos-hi molt seriosament. No? Probablement les persones que no tenen accés a una pensió digna, que no tenen accés a una feina, que no tenen accés a una xarxa o un col·lectiu de suport. No? Aleshores, ara, això us dic per fer la foto global, crec que és molt important, perquè si no es redueix el debat a algo que mira que fàcil seria posar una cosa en un altre sac dels pressupostos, mira, això al final anirà de 250 o 300 milions i ja no ve d'aquí. No? I ja els hi paguem la llum i ja està. I en realitat aquest no és el problema, no? Com li passava en aquest cas amb l'aigua. No? Aleshores, des d'Olaluz, per exemple, exacte. Quina seria la manera de resoldre un cas com aquest? Un cas que és complex en el moment en què hi ha una, entre cometes, desinformació, exacte, que no ha arribat a algunes de les parts. Aleshores, una altra cosa que us explico, que no és per justificar el que ha pogut fer la companyia subministradora en aquest cas o cap altre cas, és que el tema dels impagats és el taló d'Aquiles de totes les companyies elèctriques. Penseu que qualsevol companyia elèctrica, que és una activitat privada, a Olaluz, a gas natural i on sigui, guanyem un marge per client molt petit. I per poder donar bons preus i bons serveis a tots els clients, nosaltres els hem de garantir que tothom paga, perquè no pot ser que els clients que paguin subvencionen els que no paguen. Sí? Aleshores, detectar un cas d'una persona que està en una situació de pràcticament exclusió social o d'una vulnerabilitat tan greu, clar, nosaltres, com a companyia elèctrica, no tenim eines per fer-ho. Aleshores, si nosaltres, un ajuntament, ens notifica tota una sèrie de gent que està en risc d'exclusió social o que ha sol·licitat unes prestacions determinades en els serveis socials de l'Ajuntament, o nosaltres tenim coneixement de que li hem de tallar la llum a certes persones perquè reiteradament no paguen la llum, o perquè hi ha persones que et diuen, escolta, és que no puc pagar, hi ha gent que t'ho diu. Nosaltres els dirigim immediatament als serveis socials. Llavors, existeixen aquests canals i moltes vegades no és per mala intenció. O sigui, de veritat, no és un plat de bon gust per ningú tallar-li la llum a una persona que, efectivament, no pot pagar la llum. No? Vagi per davant. Estic segura que no hi ha cap mala persona que vol apretar un botó per deixar sense llum una persona. No, però això el protocol ha de ser més clar, perquè ara mateix ens estàs dient com dues opcions. L'Ajuntament ens ho pot comunicar a nosaltres, però nosaltres ho podem comunicar a l'Ajuntament. No hi ha un protocol. Però fixa't una cosa, Marta, que també és molt important. El que té el pols del terreny, el que està passant en un poble o en una ciutat, l'accés que té, la interacció que tenen els ciutadans amb els serveis socials, això ho sap la gent que està sobre el terreny. Aleshores, però si tu el teu client et diu no puc pagar perquè no tinc diners, ho saps tu. Marta, però de cada 10 que diuen que no poden pagar, n'hi ha 0,5 que efectivament no poden pagar. Llavors el derives a serveis socials, i de serveis socials què fa? I els serveis socials, si compleixen una sèrie de requisits que estan perfectament establerts en la llei, aleshores tenen accés a una prestació com la que tenia aquesta senyora per pagar-se la factura de l'aigua. Exactament la mateixa cosa. Mira, en aquesta desgràcia d'aquesta senyora que en podem parlar, han fallat clarament totes les parts, perquè és molt estrany que una senyora que rep una subvenció per pagar la factura de l'aigua, que per tant hi ha un llum d'alarma encès, exactament, no, ningú hagi aixecat una bandera dient, i què li passa a aquesta senyora sense llum o què li passa a aquesta senyora sense calefacció? No? O sigui, en aquest cas concret, probablement, i això passa generalment amb les desgràcies, s'han alineat tots els planetes i ha passat que hi ha hagut una descoordinació bestial. Ara bé, la pobresa energètica, com us deia al principi, és una etiqueta que ens va molt bé per aixecar una bandera i per parlar d'aquests casos, però no és el discurs on hem de centrar el discurs. O sigui, és igual com ara parlàvem amb el Josep del tema de les pensions. Home, el tema de les pensions és un problema greu, està claríssim, però home, també hauríem de pensar en com generem més riquesa tal que puguem suportar el nostre sistema de seguretat social, el nostre sistema de pensió, el sistema d'educació pública, etc. No? Aleshores, jo crec que és molt interessant tirar el debat per aquí, no?
Aleshores, des de la luz que fem, us explicava que a qualsevol persona que podem detectar amb les eines que tenim, que són molt precàries, que pot estar en una situació com aquesta, ho comuniquem a l'Ajuntament corresponent. Segur que ens equivoquem en molts casos, seguríssim. Amb quants rebuts ja, digueu, que vosaltres us poseu en contacte amb l'Ajuntament? O sigui, més que amb quants rebuts, és amb quin és el comportament. Sí. Perquè hi ha persones que, home, potser hi ha algú que té domiciliada el pagament d'aquesta factura amb una compte doncs que no hi té massa activitat, i se li junten tres rebuts i llavors ho arregla. Sí. No? I hi ha persones que sistemàticament els costa molt arribar a final de mes. I sistemàticament, doncs, per incorrent, no? Per aquest motiu que et comunica el banc que t'han tornat el rebut, doncs ens han retornat el rebut. Home, doncs aquestes persones aixequen una senyal d'alarma. Però fixeu-vos-hi, dintre d'un univers de 80.000 clients que tenim nosaltres, home, amb les eines que tenim és difícil detectar. Llavors, és molt més efectiu, ja no és per a veure qui es passa, no? A veure qui es queda amb la patata calenta. És molt més efectiu que això sigui comunicat sempre des de les entitats que donen aquest suport. Quina diferència hi ha entre una companyia elèctrica independent, digue-li, o la Luz, o altres casos en relació a una companyia elèctrica, diguem, de les que són més conegudes? Mira, en aquest cas que parlàvem és un exemple, perquè nosaltres el que fem és posar els clients sempre per davant. Més que els clients, les persones. Nosaltres som una companyia que creu que hi ha una manera diferent de fer les coses. Sempre hi ha una manera diferent de mirar a una cosa que ens està passant, i aleshores posant les persones en el centre de totes les accions que nosaltres prenem, doncs ens ajuda a prendre decisions i a fer coses que estan dirigides en aquestes persones. Tota l'energia que nosaltres venem, òbviament, és únicament d'origen renovable. Per què? Doncs perquè creiem que aquest és el futur, no? Creiem que d'aquí 10 o 15 anys, Helena, igual com fa 70 anys hi havia gent que no tenia lavabo a casa seva, o hi havia gent que no tenia rentadora fa només 30 anys, d'aquí 10 o 15 anys ningú tindrà una casa on no hi haurà un sistema d'autoproducció d'electricitat, i on podrem emmagatzemar aquesta electricitat, ja sigui la bateria de casa o a la bateria del cotxe, no? Doncs aquest camí que estem recorrent cap a un nou model energètic, on els consumidors, a més de ser consumidors, serem productors, i hi haurà una xarxa d'economia col·laborativa també basada dintre de l'energia, és el camí que nosaltres estem transitant. Aquesta és una de les grans diferències que nosaltres tenim amb una companyia, per dir-ho d'alguna manera, de les establertes, exactament. És aquesta nova visió del món, no? I, sobretot, utilitzant o posant al centre sempre a les persones. I les persones són totes, les que tenen un risc d'exclusió, com els que estàvem parlant aquí, i les persones que treballen durament per arribar a final de mes. És que hi ha moltes que paguen la factura del llum i que estan vivint al límit, absolutament. Exacte, el que deies tu abans, Helena, hi ha molta gent que no pot estalviar. Jo no puc estalviar, jo arribo a final de mes, no? I treballo molt, i tinc tres criatures, i per tirar-les endavant, no? Aleshores, I si estalvies, també has de pensar que serà per ells, perquè també en el futur, si han d'anar a estudiar, o els hauràs de pagar aquests estudis, i ara són petits, potser, no? I després encara la despesa anirà incrementant. Això és el que diuen els que tenen els fills més grans. El que ens hauran de pagar és tot aquest endeutament que estan generant. Jo no sé, el futur... Un dia d'aquests parlarem del futur en molts aspectes, perquè tot comença a canviar, i jo crec que els processos s'acceleraran. Sens dubte. Per voluntat o per obligació? Però ens hi haurem d'adaptar segur. Escolta, moltíssimes gràcies als dos, Josep i Carlota, per acompanyar-nos avui, per parlar d'aquests dos temes, dos grans temes que afecten a tantíssimes persones, les pensions i també l'energia que tots necessitem. Bé, energia, la que ens donarà ara mateix un bon tros de pa amb xocolata, però mireu quina barra de pa que teníem avui, que tenim aquí al plató divendres. Això són uns quants metres de barra. Dos metres de pa. No saps com pesava això. Com pesa, quin goig que fa això. I ara que, falten 4 minuts per 3 quarts de 6 de la tarda, que és l'hora de menjar un bon tros de pa amb xocolata, aquell berenar que fèiem quan anàvem a l'escola. Celebrem la festa des de Sant Gregori, Espartac. Una festa que començarà el cap de setmana, però ja volem anar aquí movent fitxa. I aquest és el mateix pa que tens tu al plató, 15 quilos pesa, i aquesta preciositat que és del forn Cisterer, el millor pa de pagès català del 2016, poca conya. Però tenim molts altres pans, ens els han portat també del forn Boix, que són aquí a Sant Gregori, i també a Girona. I molta atenció justament amb aquest de pa, amb el que tinc a la mà.
Aquest pub va participar a la sèrie Joc de Trons quan es va gravar aquí a Girona. I la història que hi ha al darrere és molt interessant. Per tant, us convidem a seguir-la. Mireu aquella taula que ve de gust escoltar-te, Pep, amb aquesta xocolata i amb Miquel, amb aquest mestre. En Miquel Costabella, bueno para él y bueno para ella. Carai, molt bé. Gran pastisser, gran cantant, habanero, que ens fa aquí unes xocolates fantàstiques. Però que avui aquestes, sabràs... perdona, ja les té fetes de piruletes. Clar. I ara està en construcció amb la resta. És que no para, aquest home. Què sabré avui? Mira, avui sabràs com va d'aquesta flor, d'aquesta planta que tenim aquí, aquí. Com hi hem anat? Sabrem per què, quina relació té el senyor Henry Nestlé amb la xocolata. Ens enfadarem una mica amb alguns productors. També ens emprenyarem, sí. Sí, una mica, sí, perquè, noi, això va així. I si no ho expliquem, la gent no ho sap. Què haurem d'explicar després? Que hi ha gent que no hi posa mantega de cacau a la xocolata i vol que se li digui xocolata. Ah. Xocolata. Xocolata. Xocolata, es diu aquí, eh? I, a més, saps què? Què? Sabràs que aquí la xocolata no va començar. El cacau es prenia d'una altra manera abans. Bé, tot això ho sabrem també aquesta tarda. Veurem el mestre com acaba de fer aquestes piruletes que teniu damunt la taula, que venen de gust, la maquineta que va remenant la xocolata calenta. Però m'agradaria que et fixessis també en aquella tassa d'allà, sí, perquè estan a punt de servir-me una xocolata que és molt diferent, segurament, no segurament, sinó segur, a la xocolata que tu m'explicaràs. És la gent del Bye Bye Blood. Tot una declaració d'intencions. Aquest aplaudiment per ells, com esteu, Judit i Jordi. Moltes gràcies. Perfecte. En tenen aquí els de la terrasseta. Sí, ja teniu la vostra xocolata. Algú hi falta? És que jo ara no la podré tastar. Aprofiteu-la vosaltres, sisplau. És veritat que t'has deixat els xurros. Ah, xurros també? Sí. Però escolta'm, si estem dient Bye Bye Blood, aquí què passa? Què m'esteu entregant? Doncs bé, aquí tot el que fem nosaltres està totalment certificat per celíacs, és a dir, tot el que fem és lliure de gluten, utilitzem altres farines, en el cas, per exemple, dels xurros s'utilitza el blat de moro, i en el cas de la xocolata doncs, també és totalment certificada sense gluten, i a més, en aquest cas, està feta amb llet vegetal, perquè així també matem l'al·lèrgen de la proteïna làctia, de la caseïna, i llavors tota persona que té aquest tipus d'intolerància també la pot prendre. M'agrada molt aquest espai, amb aquesta food truck, i també el vostre projecte. Vosaltres ho vau deixar tot per crear el paradís dels celíacs. Sí, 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 va ser gairebé així una aposta de risc en el moment, exactament fa 2 anys. A mi em van trobar tots aquests temes, em van diagnosticar de celiaquia, i llavors doncs, va ser el moment de que jo buscava productes per mi, me'n vaig donar compte que hi havia una mancança d'aquests productes, i amb en Jordi vam decidir fer un pas endavant, deixar tots els nostres projectes amb els que estàvem en aquell moment, les nostres feines, i apostar per això. Hi havia gent que us deia que això no aniria bé. És que al principi no ho explicàvem a ningú, perquè la gent deia, hòstia, però això... I van anar fent, i vam apostar per un producte que la gent és molt agraïda. I els clients que tenim són molt agraïts. Molt agraïda fins al punt que també quan entren a la vostra botiga a Girona hi ha alguna llàgrima? Això és així? Sí, ens ha passat més d'una vegada. Jo recordaré sempre la primera clienta que va venir, que encara no havíem obert, que de fet estàvem a una setmana d'obrir, una senyora d'uns 75 anys, diagnosticada de celiaquia de feia bastant, que li vam estar explicant, a més tenia el tema de la intolerància de la proteïna làctia, i li vam estar explicant el tema. I se'ns va posar a plorar al dir-li que per fi podia tornar a menjar un croissant o per fi li podríem fer doncs, la xocolata amb xurros, i se'ns va posar a plorar allà mateix, i encara abans d'obrir. I això és bueno, bastant una rutina, bastant a diari no, però ens hi trobem sovint amb mainada o amb tipus de persones que fa molt que no poden tastar certs productes. I quan diem que entrar a casa vostra és com entrar al paradís per un celíac, això també ens vol dir que ofertes com la vostra no la trobem a la resta de país. Sí que pots trobar establiments que tenen el seu racó, no? Que tenen en compte aquestes persones, però no una botiga al complet. Sí que costa, cada vegada hi ha més oferta, però sí que és veritat que una botiga 100% exclusiva és complicat trobar-la, cada vegada n'hi ha més, vull dir, repeteixo, però sí que és veritat que a vegades al celíac es trobava amb el típic raconet de i aquí què puc menjar a mama, en el cas dels nens. Bueno, doncs això, un paquetet, i allà és i aquí què puc menjar, aquí tot. Llavors és aquest moment, el moment maco, agradable, de veure aquell nen que se li posen els ulls brillants i, ostres, això ens dona l'energia per seguir endavant amb aquest projecte. Aquí què estem fent? El teatret? O realment això a la vostra botiga també ho puc trobar? Això ho pots trobar, i tant. Puc menjar xurros. I tant, sí. I tant.
Pots menjar xurros, pots menjar xocolata, croissants, entrepans, pots comprar pa diari. Clar, per als celíacs això deu ser la bomba, clar. Sí, la veritat que és el que comentava en Jordi, és un públic molt agraït. També veig la imatge està molt bé, i també està molt bé fer un projecte i en poc temps veure que fins i tot el doctor, quan et fa una recepta, quan el vas a veure i dius em fa mal aquí o em fa mal allà, posa el vostre nom a la recepta. Això sí, ha passat. Això ha passat més d'una vegada, de dos i de tres. És això, venen els clients, que els acaben de dir que són celíacs, i els hi diuen aneu a Bye Blat directament. Perquè, clar, ja no hi ha continuació de traces, tot el que fem sense gluten i garantitzat. I al principi, com la gent venia a la botiga, els celíacs són molt... Com no, són? No se'n fien, en normal, eh? Ah, sí? Perquè la gent, molta gent som al carro del sense gluten i no se'n acaben d'enfiar. I ara nosaltres, al principi, dos o tres mesos no se'n fiaven, i ara la gent se'n fia molt i molt de nosaltres, perquè saben el que entra allà està garantitzat que no té res de gluten. I nosaltres això ho agraïm molt. Què us va passar a Madrid? A Madrid és com va començar el tema de la caravana, no? Perquè amb un amic que fa calamars sense gluten... Calamars sense gluten. Clar, perquè porten farina, doncs van feien a la Fira Internacional de Sense Gluten a Madrid i van dir, jo tenia una caravana que havia anat a Holanda l'estiu passat, què fem? Diu, anem a fer a Madrid bocata de calamars sense gluten. I em va fer 1.200. I la conya de la cua era la història que té que venir un català a Madrid a fer bocata de calamars, no? I la història va ser molt, molt maca. Molt maca. Aquest matí, com organitzàvem tot aquest espai que ha quedat preciós, la veritat, la meva idea era juntar-vos a vosaltres amb la gent que després ens explicarà el pa. I li deia a en José, intenta-m'ho posar tot junt. I diu, no. El Bye Bye Blat no ho volen. Sí, això va ser un tema perquè bueno, em van trucar a l'hora de muntar-ho i el que dius tu, no? S'havia de muntar una mica conjunt i els hi vaig dir que ni pensar-ho, perquè el que comentava en Jordi, el tema de la contaminació creuada, les espores, és un tema que ja... Bueno, hi ha desconeixement a aquest nivell, llavors, clar, posar el pa amb gluten al costat del pa sense gluten no és correcte, perquè les espores són volàtils, no es veuen, es pot contaminar... Imagina't fins a quin punt arriba. Sí, llavors, clar, és important saber aquests temes, important tenir-los en compte, perquè el celíac és el que valora, no?, en aquests moments. Jordi, surts? Sí. O t'ha de venir a obrir? No, ja val. Porta oberta tenim. M'heu portat molts productes. De quina manera treballeu? Vosaltres no teniu forn? No, nosaltres no produïm. Com a Bye Bye Blat no produeix. Mm. Nosaltres el que fem és que treballem amb tots els forns de lo que és Catalunya, de proximitat, que es dediquen a fer productes sense gluten en exclusiva, i llavors ells produeixen per Bye Bye Blat. Llavors, cada dia de la setmana toquem uns pans amb unes farines o uns pans amb unes altres farines, d'una manera o d'una altra. Per exemple, els que portem avui són els que toquem els dimarts, els dijous i els dissabtes. Vale? Sí. Es poden, ja, per exemple, avui hem portat aquí doncs, el pa de tef, que el tef és un cereal desconegut, un pseudo-cereal, bastant desconegut a dia d'avui, que de fet és el pa que ara mateix estem venent més a la botiga. És un pa, nutricionalment, és un cereal que ve d'Etiopia, nutricionalment és molt potent, té molt ferro, molt calci, llavors és un pa que és molt gustós, molt esponjós i està agradant moltíssim i la gent no el coneixia massa. Llavors és la pregunta que tenim a diari a la botiga, què és el tef? Llavors... Ara ho hem explicat. Sí, no, és curiós perquè la gent al principi ens demanava molt el pa de fejol per certes recomanacions, és un pa que té molta anomenada ara, però ara mateix bueno, s'ha girat una mica el tema i s'està venent molt el de tef, però bueno, en fem d'altres, de castanya, d'arròs, de tapioca amb ceba, tapioca amb formatge, panets de blat de moro amb olives, es toquen totes les farines... I sempre pa diari. Sí. La gent entra allà i diu, però pa és d'avui? I dic, tu com és una fleca normal, també ho preguntes, clar, el pa és d'avui? Clar, però és que estan tan acostumats a no trobar-ho, que què vol? No, jo sempre li dic a la gent, veniu al vespre i veureu que no és d'avui, perquè és que no ens queda mai res. Llavors és que... En Pep vol preguntar, el tinc a la banda de la xocolata, s'ha aturat la màquina, diguéssim, què vols preguntar, Pep? No, clar, és que saps què passa? Què? Saps per què la gent pregunta perquè si el pa és d'avui? Perquè des que vam començar amb el tema del pa sense gluten, el pa sense gluten era un pa que, pobres els celíacs, és que menjaven un pa que semblava un pa que feia 14 anys que estava fet. Això és cert. Embolicat amb una bossa de plàstic, el mastegaves i fotien una cara de pomes agres o de llenguado bullit, aquella gent. Sí. Ah. En canvi, ara, gastronòmicament, el pa sense gluten també és molt bo. És a dir, ara podem fer gastronomia amb el pa sense gluten. I, a més, fer molta cultura en diferents tipus de pseudocereals, no? Sí. Hem de fer cultura de la xocolata, hem de fer cultura del pa, explicar aquest pa guanyador del 2016... Fem una pausa per la publicitat. Gràcies, molt bona proposta també la vostra. Tornem de seguida. Fins ara.
les 6 de la tarda, en directe des de Sant Gregori, a tocar de Girona, i aquí fem programa parlant de la Fira del Pa i la Xocolata, que es farà aquí, a Sant Gregori, aquest cap de setmana, i sou tots convidats. Tenim la xocolata amb el mestre que va treballant, amb les seves piruletes, les va fent, després l'anirem a veure, perquè en Pep ens hi vol dir moltes coses, fins i tot ens ha dit que estava enfadat amb aquest tema de la xocolata, després ho explicarà bé, eh? Però de moment tenim aquest pa i una persona que no està enfadada, no, que és molt feliç. Xavier, com estàs? Home, estic molt feliç. Ah, ja ho dèiem, ja ho dèiem. Home, som el millor forn de pa, no, el millor forner, sí. El millor pa de pagès català. Premi al millor pa de pagès català del 2016. Amb indicació geogràfica protegida. Poca conya. Sí, un orgull. Això ha de fer il·lusió. Home, I això per aquesta bestiesa, no? 2 metres i 15 quilos. No, per aquesta bestiesa no, per aquesta altra bestiesa d'aquí, que és el pa de cada dia. Per tant, tu fas bestiesa molt bona a l'hora de menjar i bestiesa per fer-te veure. No, i per menjar-te-la, eh? No, home, això és de trets, oh? Hombre, no. Ja t'ho has. Però puc avisar, ma germà, que m'ajudi... És el teu germà? Sí, endavant. Sí, home, sí. Això no és de trets, oh? No, ja ho veuràs, ja ho veuràs. Ja rifes. Ui. Apartarem, fem una mica de lloc, eh? Fem una mica de lloc. Ara desmuntarem. Es noten els 15, eh, quilos? Sí. Bueno, plantem-la aquí. Sí. Sí. Li fot un tall al mig, eh? Com vulguis. Copa, això Sant Gregori és un mini, eh? No, és que clar... Com es nota? Que més han pujat els de Reus, de la millor ciutat del món. A veure, hem de fer la prova. Mira, que sigui de debò. Vinga. Fixa't, de veritat. Fixa't. Sí? Olora, això. Sents les mares? Cal que posis el nas fins al fons, diguéssim. Sí. Clar. Really. És bo. És molt bo, és veritat. Però és que això que trobes aquí, amb aquesta barra de 15 quilos... Sí. Què? Ara anirem a pel pa de pagès. Què passa amb aquest pa de pagès? Aquest ja ho sé, que és de debò. Sí, però olora'l. Això és el que s'ha de fer amb el pa. Hauràs de fer la traducció en paraules, també, perquè els de casa entenguin aquestes olors que notarem aquí. Olora. Sí? Li posis el nas. Sents els mateixos aromes, sí o no? Ben igual. Què vols que faci? Això són les mares. No sents aquella... Notes aquella olor... Sí, es nota que és un pa. Primer, que està fet amb farina bona. Saps com? Com? Farina de Girona, que és un projecte interessantíssim. Sí. És farina feta de recuperació de blats antics, que es fa, per una banda, a la zona dels Aiguamolls, llavors se li diu pa de tramuntana, i farina de Girona a totes les comarques gironines també es fan amb aquests blats. I ells el fan amb farina de Girona. Xavier, tu m'estàs dient que ets de Reus, que els de Reus sou molt potents, i, en canvi, la farina me li poses la de Girona? Ara te n'explicaré una altra. Tenim un altre projecte a les Terres de Tarragona. Sí. Bueno, diguem Reus, no? Home, clar. Si ets de Reus i ara en toques Tarragona, també hi ha rivalitat. Però diguem les Terres de Tarragona, perquè ara... Saps que aquest diumenge hem de jugar contra el Nàstic? Sí, senyor. El Nàstic, saps que... No vagi... Bueno, no, el Reus està més amunt. Sí. Doncs, a Conca de Barberà han plantat blat, diguéssim, autòcton, un blat que va molt bé, i ara tenim farina de les Terres de Tarragona. Perfecte. Està molt bé. Catalunya és tan gran i tan bona que permet tenir blats antics sempre que es cultivin bé. I perquè volem tindre farines d'aquí, de proximitat. No volem blats que venen del món. Xavier, de seguida continuo parlant amb tu. Deixa'm fer entrar, parlar amb la Maria Àngels i amb un aplaudiment, que aquesta persona és d'aquí, de Sant Gregori. Per tant, estem parlant del Forn Boix, que esteu a Sant Gregori, però també a Girona. Efectivament. Hi ha una anècdota al darrere, perquè és un forn, podries estar aquí parlant de pa, i de fet ho farem d'aquí un moment, però un dia algú va veure aquest i es va enamorar. I es va enamorar, i d'aquí va sortir una història molt maca, que és la de Joc de Trons. Me l'expliques? Sí, i tant. Estava treballant un dissabte al matí al Mercat de Girona, com és habitual, amb una paradeta plena de pa igual que aquesta, i van venir dues noies, que entre elles parlaven en anglès, van estar fent voltes per la botiga, van preguntar a veure qui era el responsable i es va dirigir a mi, i em van dir si seríem capaços de fer aquest tipus de pa o aquests tan originals per una pel·lícula. Això ho volien per una pel·lícula. Tu t'ho devies prendre en conya, dius, aquests no... No, em va fer gràcia, vaig pensar, sí, ja ho podem fer. Però no sabia quina pel·lícula era. Aquí arriba la cosa. Aquí va ser, llavors, va ser la gran feinada de fer el pa de Joc de Trons, perquè era una gran quantitat de pa, unes proves bastant
complexes, perquè volien, ens van ensenyar unes fotografies d'altres capítols anteriors, i volien que més o menys reproduíssim allò. Eren uns pans molt arcaics, més aviat lletjots, intentàvem reproduir... És que eren bastant, bastant lletjots. Sí. I nosaltres volíem però fer una volien cosa així, clar, més xula. Clar, sí. Clar, clar, clar. I vam decidir doncs, que sí, que tiràvem endavant a provar-ho. Havíem de presentar unes mostres. Ens les feien portar al Palau Firal de Girona, on ells tenien el seu lloc de recollida de tots els productes que anaven a escollir. I ho van portar allà a les primeres mostres. Clar, ens una van... cosa, vau portar dues furgonetes, sí, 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 plenes sí, de pa, sí, sí, del pa sí, que volien. Sí, sí, sí. I quan arribeu allà us trobeu amb tot un plató d'aquesta sèrie, Joc de Trons, que com sabeu es va enregistrar doncs, a Girona, i també devíeu al·lucinar vosaltres sí, amb el muntatge. Sí, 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 perquè clar, allà tothom parlava anglès, de fet l'única noia, la traductora que es dirigia amb nosaltres, sí. l'Helena, sí. Era la que ens anava traduint el que demanaven els decoradors. I ens anaven especificant a veure la quantitat, els colors, sí. les mides, els formats i les tonalitats, tot això, i molt exigents, perquè volien just el que ens ensenyaven en aquelles fotografies. Va. I ho vau aconseguir. I ho vam aconseguir, jo crec que ho vam aconseguir, clar, molt contents. Sí, sí, sí. Molt bé, escolteu, ara que tinc el Forn de Reus i el de Girona-Sant Gregori, diguem-ho així, sí. m'agradaria que aprofitéssim per parlar de pa, perquè tenim un aparador extraordinari. Vosaltres sou els que em podeu alliçonar a mi. Què és el que voleu parlar? Perquè a mi em sembla que els temps estan canviant. Sí. És a dir, que ara ja no mirem el preu, ara ja mirem una altra manera de fer el pa, més lenta, tal i com es mereix. No anem a comprar el pa ràpid, les coses estan canviant, per sort. Sí, sí, home, sí. Tu penso una cosa, que estem evolucionant i per evolucionar a vegades tirem 3 o 4 passes enrere. Jo recordo fa 20 anys que tu anaves a un restaurant i et tallaven el pa, te'l portaven a llesques, com avui m'han portat, per exemple, en un restaurant de menú. Després vam començar amb aquestes, diguem-li, entre cometes, pijeries del pa petitet. Què vol? El de ceba, el d'olives, el de no sé què, sí, no sé quantos? Sí, sí. I ara aquests cuiners han tornat, que sí? Sí, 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 a utilitzar pa, sí, pa d'aquest. Sí. Mira, tant és així que aquest pa que he tret ara per la Fira de la Xocolata... Que en Pep li podem passar un ganivet i que el vagi tallant. Ah, sí? Sí. Sí. Feina veureu? Així també se'n distreu. Quan què passa amb en Xevi, el nostre flaquer, va idear aquest pa per la Fira de la Xocolata, que és un pa de llet amb xocolata... Sí. El primer que li vaig dir va ser, escolta, i per què no fem un panet petit, perquè estem acostumats a veure les cookies, que és una peça petita, sí. que porta una virota de xocolata, i el primer que li vaig dir va ser, doncs, per què no traiem una peça petita? I em diu, no, no, tu què menjaves quan sorties d'escola abans? Què ens ha dit l'Helena a l'entrada? Una llesca de pa amb xocolata. Sí, un clàssic. Doncs un pa per les mares, per totes les mares que sortint de l'escola ens fantàstic. Treien Això agafes una llesca de pa amb xocolata. Cap a casa... anar agafant crostonets, sí, sí. I arribaries a casa i diria ara ja només em falta el got de llet, perquè ja el tinc aquí. Ens has així. Portat també sí, la xapela? La xapela, sí, que és aquí davant. Aquí davant. Sí. Són les barres aquestes que sí, tenim aquí. Sí, són aquí a esquerra, aquestes més pensades per fer... La xapela seria? Aquesta d'aquí. Aquesta d'aquí? Sí, sí, sí. Aquesta. Sí, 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 efectivament. Sembla un professor aquí amb el ganivet. Molt bé. Sí. I després tenim la banderilla. La banderilla, una seria... barra més... És aquesta de punxer. Aquesta? Aquí darrere. Aquí darrere, aquí. Just aquí. Sí. Mira la tens aquí de punxer. Aquesta més pensada, doncs, per als àpats, perquè té crostó, té molles, si vols xocar, si el que vols és rosegar. Sí. Val? Xavier, deixa'm preguntar-te una cosa. Per fer un pa de pagès guanyador, en què t'has de concentrar? Com sí. ho has d'aconseguir? És fonamental anar mantenint sempre unes mares. O sigui, la pasta mare és la base de qualsevol pa de qualitat. I dintre del plec, com que parlem de pa de pagès català, dintre de la indicació geogràfica protegida, sí, sí. hi ha tota una sèrie de plec, hi ha un plec de condicions. Clar. Una de les bases és sempre pasta mare, farines de molta qualitat, sí, en aquest cas, farina de Girona, ho hem estat dient abans, i aleshores, temps i paciència. El que no es pot és córrer. Les llevadures les oblidem. Pensem només en pasta mare, farina, i el que té el pa aquest és, sobretot, sempre ho anem dient a tot arreu, passió i moltes ganes d'un ofici. Sense això no hi ha un bon pa. I forn de sola, no, també? Forn de sola, sí, sí. Repòs, girar el pa, o sigui, aquest pa, quan el fem,
el girem de cap per avall i quan l'enfornem, quan el posem al forn, el posem de cara amunt i fa aquest esclatat així. Això és una feina que anirem... Aquell que estàvem parlant abans, saps? Allò del funyir. Clar, clar, sí. Doncs el pa el funyim, el fem així rodonet. Si vinc a Reus trobaré el teu pa, si vinc a Girona, Sant Gregori, trobaré el vostre. Aquest que és molt bo, eh? El de tres crostons, és el nostre pa típic que fa més de 50 anys que es fa. Molt espessa, eh? Molt, hi ha molt espessa, ideal per pa amb tomata, torrades... Val, però abans de començar, en Pep em deia, també has de saber que hi ha forns i forns. Pot ser que entris a un forn i que no faci les coses ben fetes. Home, penses que de pa n'hi ha de moltes tipologies. Hi ha gent que va el dia abans a començar a fer el pa i n'hi ha que comença, en podríem dir, una horeta abans. Sí. Per tant, l'hem de començar a diferenciar, aquesta gent. Hem de tornar a anar a cal flaquer. Cadascú, cada poble de Catalunya, ara té la gran sort de que més o menys té el seu flaquer de confiança. Jo, per exemple, que me'n recordo molt, vaig a un restaurant d'aquí, sí que d'aquí poc el tindrem aquí, que jo el primer que feia era... Parlant del celler, no? Porta la carta i farem torrades i després ja demanem la carta. Serviu el celler, vosaltres? Servim al racó d'en Pep. Sí, que el tindrem d'aquí un moment. I després hi ha una cosa important aquí, i ara no sé si algú em estirarà les orelles, no, però tu vas a comprar benzina a les fleques? No. Doncs perquè hi ha gent que compra pa a les benzineres. Però això és un... Sí, sí, sí. Perquè el pa, a més a més... Però això ho estem perdent, no? Bueno, el pa és una cosa porosa. Jo compraria una ampolla d'aigua, si vols. Compraria una cosa tancada. Fa molt bona feina, però jo no compraria això. Amb això ja estem d'acord, eh? Hauria d'estar prohibit. No, que això hauria d'estar prohibit. Sí, sí, sí. També, que sí, d'acord amb això. Sí, sí, sí. I a tu quin efecte et fa que estàs posant gasolina i t'estan venent pa allà davant? És que el que deia és porós, la pudor... A més a més, el romanticisme. Tu agafes un pa, saps? I quan tu tens aquesta crosta, és romàntic, això. Segons quin pa que agafes, que n'hi ha que diuen, escolta, a mi m'agrada aquell lloc perquè el fan acabat de fer ara mateix. Clar, és que d'aquí mitja hora aquell pa és xiclet. En canvi, aquest pa... Això és romàntic, has dit? Clar. D'aquí dos dies aquest pa te'l pots menjar. El fots a la torradora una miqueta, no cal pas que es torri molt, eh? I torna aquella tendresa. Però tu estàs a casa i dius, hosti, que romàntic. I tant. Sí. El pa és romàntic. Quan el fas, quan el fumeixes, eh? I els arreus ja saben què dic quan és romàntic, i quan te'l menges. Tu t'has fet mai allò d'agafar un entrepà, clavar-li que això i dir, mare de Déu, que arriba a ser bo aquest pa. I a vegades dius, que l'aixina... És romàntic. Aquest de la gasolinera. Oi, una sopa de farigola amb el pa eixut. També. Aquest m'agrada, veus? Escolta, és que el pa no cal llençar-ne de pa si és bo. Maria Àngels, Xavier, comencem per en Xavier, que ve de lluny. Records a Reus. Sí, i tant. I tornarem algun dia amb els del divendres, per tant, ens tornarem a veure allà. Sereu ben rebuts, és la millor ciutat del món. Sí, no, això ho tinc clar, ho tinc clar, que ho teniu molt clar. Sí, de bo, de bo. Som un poble i no fem competència, eh? Bueu, bueu. Maria Àngels, Forn Boix, també moltíssimes gràcies i felicitats per l'èxit a Joc de Trons. Gràcies, moltes gràcies. Aquest aplaudiment per ell. I anem cap allà, que hem de donar feina al mestre, que en Miquel està aquí fent totes aquestes piruletes. I hem de parlar, Miquel, com anem? Anem de perles. A mi m'han dit que ets un pastisser de perles, però que t'has jubilat, però també he vist que no pares. Bé, no paro. I és la manera de no avorrir-se. Ha estat professor de l'Escola d'Hostaleria de Girona. Ell és de Salt. Participaràs també a la fira d'aquest cap de setmana. Home, fa 10 anys que vinc, eh? 10 anys. Imagina't. A mi m'agradaria que vosaltres em parléssiu de la xocolata. Comencem pel que estaves emprenyat, Pep. Mira, estic enfadat perquè encara això a vegades no es veu, i és que ja fa uns 3 o 4 anyets que volten, diguem-ne, per Europa, xocolates que no porten només xocolata. És a dir, la xocolata està feta a partir d'aquesta regió de la xocolata. Clar, està bé, quina xocolata comprem, no? Exacte. I què porta aquesta xocolata? Aquesta xocolata que veiem aquí, aquesta concretament negra, el que porta és... l'ingredient de la fava del cacau, que la tenim aquí al costat, aquella que teníem, més l'addició de, dir-ho d'alguna manera, de sucre. Aquí, si l'obrim, hi ha unes faves de cacau, eh, Miquel? Sí, 30 o 40. 30 o 40. I aquestes faves de cacau porten dues coses com una ametlla, una part sòlida i una part líquida. Exacte. La part líquida és el greix, la mantega de cacau, i la part sòlida... Un 50% porta. Exacte. I l'altra meitat és el cacau. Això se li va corrompre el Fernández a Barcelona, segons la història. Ah, sí? Un de Barcelona? Va posar faves de cacau en una premsa d'oli i va veure que sortia un líquid,
I això és la mantega de cacau, que és el que la mare ens pinta els llavis quan se'ns talla de petits. Llavors, si tu barreges mantega de cacau, pasta de cacau, o el cacau, diguem-ne, en pols, que està fet amb gru, i llavors li afegeixes sucre, aquí, en teoria, tens una rajola. Però, antigament, no es feien rajoles, això va ser aquí, perquè era una beguda, no, Miquel? Exacte, exacte. L'origen és una beguda. Quan en Colón i l'Hernán Cortés van anar a les Amèriques, doncs allà van veure un rei, a Montezuma, que amb unes copes d'hort doncs barrejaven, tiraven un líquid, i això era aigua, cacau, espècies... Mel, i una mica de pebre. No, la mel va ser més tard. Més tard, sí. Els àrabs. Fins que a una monja se li va córrer posar-hi sucre, sucre de canya. I llavors va ser aquí quan van fer la rajola de xocolata. Sí, exacte, quan en Fernández... Bé, jo dic en Fernández perquè és la història que m'han explicat a mi. No, diguem-li a Fernández. Clar, però segurament que hi ha algun altre que diu aquest, no? En Suárez. Però, sí, exacte. I a partir d'aquí es van estendre per tota Europa. I es van fer xocolateries ja a tota Europa. I saps qui és que va fer la xocolata amb llet? Qui? El senyor, eh? Sí. Clar, perquè no, era així, eh? Era així. Tot era llavors, negre. Algú se'l veu córrer. Hosti, i si fotem llet? Xocolata, el senyor Henri Nestlé. Sí, el 1901, o sigui que fa 4 dies. 4 dies, clar. Sí. I un altre de més espavilat... Ara. Que va dir, jo faré xocolata sense cacau. I va fer mantega de cacau, llet en pols i sucre. I es va estalviar d'anar a buscar cacau. I va sortir la xocolata blanca. Pensant, i surt també la xocolata blanca a partir d'aquí. I llavors algun resplandis va dir, escolta, i la mantega de cacau que val calés, si en canviem una part i fotem un oli vegetal o un oli de palma, i si també li diem xocolata, i llavors, per sort aquí, hi ha molta gent que s'ha rebel·lat i diu, ei, si afegiu greix, que no és, diguem-ne, de vegetal del cacau, llavors estem fent un desprestigi. Exacte. Per tant, és important que la gent miri, sobretot que compri, xocolata bona. Exacte. I tant. Escolta, i això de trempar la xocolata com funciona? Trempar, eh? Bueno, trempar. Trempar, sí. Trempar, temperar... Bueno, trempar què vol dir? Posar manguera allà... Us heu fixat que la màquina... Sí, anem aquí, mira. Aquí darrere. Porta espàtula, on te la tens? Aquí. Aquí sota? Té espartac. Molt bé, fantàstic. La màquina fa aquesta feina, o sigui que de trempar ja... Però escolta, però això... Trempar el xocolata. A veure on acabarem. Si no tenim la màquina a casa... Bueno, a casa, doncs, es pot fer tocant amb el llavi el xocolata. Perquè s'ha de refredar i s'ha d'escalfar una miqueta. Sí, quan la nota és freda vol dir que està a uns 30 graus. És ideal per treballar. A la pastisseria treballeu amb aquesta mena de llàgrimes, no? Sí, sí, sí. Això ho fan les grans fàbriques. Les grans fàbriques, exactament. I vosaltres aquí la foneu. Nosaltres la fonem al microones, a bany-maria. Antigament bany-maria, perquè no hi havia microones. O el secador de pèl, però sense pèl, eh? Com, això del secador? Vols que t'assequi? No, no m'assequi res. No, va molt bé, perquè, clar, pensa una cosa, el microones, depèn de la potència que hi ha, el que li passa és que pots cremar la xocolata. Clar. Pensa que una xocolata negra a més de 50-55 graus es crema. Una xocolata blanca al voltant dels 40, no? Exacte. Per tant, l'hem d'escalfar a poc a poquet. El bany-maria, a vegades, ens agafa vapors. Clar. Llavors, clar... L'aigua i la xocolata malament, no? L'enemic número del xocolata és l'aigua, l'humitat. Sí. Però, escolta, m'esteu donant ara amb això del secador un consell per treballar-ho a casa, això? Clar. Li agafes el secador a la dona, veus? Guita. A la dona o a l'home. Però no el pot fer. Però ja tens gent que té cabells més llargs. Això agafes un plater. Ara estic veient un company allà darrere, que és en Guilla, que té una melena. Una melena que déu-n'hi-do. Vull dir que això que acabes de dir és una tonteria. Clar. Si això agafes un platet, una mica de xocolata i amb el secador, doncs ho fots i no hi ha cap problema que es cremi. Cuita com es fon, veus? Ensenya-m'ho cap allà perquè si no no veurem res. Perfecte, així. Ara ho enganxarem. Ara. Veus que és important? I hi ha una cosa, també. Quan tenim la xocolata trempada o atemperada, està a punt per treballar i per fer que, quan nosaltres fem, per exemple, aquestes piruletes, ens quedin brillants. Perquè, clar, si no fem aquesta feina de pujar i baixar la temperatura, el que ens passa és que llavors tenim... Veus? Ben brillantet. I és màgica, mira d'on voltes. Està bé, és el que té la piruleta, oi? Que xondo ell, també. Això els encanta, la mainada. Home, i tant. Després els hi regalarem, els més petits que els tenim allà, que s'estan portant de primera. Després... Mira, n'hi ha una... Té un peix globo. Llàstima que són molt espontanis.
però els hi hem dit que els hi repartirem xocolata i algun ha obert la boca, però tot i que ara han oblidat la xocolata perquè pensen amb la càmera, sobretot a saludar. Que bonic, això, també. Bé, tenim el peix. El peix, què vols dir del peix? Sí. No, res, que brilla. Ets un artista, ets un artista. No, sóc escolta, aprenent de tot i mestre de res. Sóc... Bé, doncs no. Val la pena ser així també. Sí. De, si us parlo de tant per cent, a l'hora d'escollir una xocolata, quina sí. és la que m'aconsellaríeu? Ara em direu allò de cadascú la que li agradi. No, mira, hi ha una cosa important, que això també ho hem de dir-ho. Hi ha molta gent que a vegades veu 50, 60, 70, 80% sí. i no sap ben bé el que és. Quan parlem d'una xocolata al 70%, vol dir que el 70% del pes de la xocolata entre la mantega de cacau i la pasta de cacau és xocolata, és el 70%. L'altre 30% és, en gran part, sucre i una petita part d'algun tipus d'emulgent com la lecitina. Ah. Deixeu-me que ens fixem un moment amb aquesta escultura que tenim justament aquí davant, que quan vingueu a Sant Gregori aquest cap de setmana la veureu en una de les rotondes, aquesta escultura. Ara la veieu en petit, la veurem sí. en gran al cap de setmana i participen en l'escultura de xocolata gegant que veureu, insisteixo, el cap de setmana. A més d'en Miquel, la pastisseria Noguera de Sant Gregori, sí. la pastisseria Noel Obrador, la pastisseria Lleusàs de Sarrià de Ter sí. i també la pastisseria Armengol de molt Girona. Bé, per tant, que vinguin al cap de setmana i la vegin. Metro 20 l'hem fet. Per tant, és un motiu més sí. també per venir al cap de setmana. Durarà 5 minuts i mig, ja veuràs. El que durarà 5 minuts i mig serà totes aquestes piruletes d'aquí una estona. Gràcies. Pep, una cosa. Mira, passem aquí davant. Què hem de fer ara? Espera't un moment. Faig entrar una taula. Bé. I m'agradaria fer una mena de concurs. El més fumut de tot és que no tinc premi, tot i que alguna cosa podríem trobar. Eh? Per exemple, home, sí. el pa de 15 quilos. Bé, sí. Però el concurs amb qui el fem? Amb qui el fem? Mira, la fira d'aquest cap de setmana, del pa i de la xocolata, a banda de beure molt de pa i de beure també molta xocolata, el que podem fer és també venir a degustar als restaurants plats on hi apareix la xocolata. És que la xocolata de molt de sí, no només a la part dolça, sinó també a la part salada. Pensem que la xocolata és un dels elements de la picada tradicional catalana. Per tant, don molt de sí. També hi ha molts plats arreu del món amb xocolata, més o menys, diguem-ne, dolcets, perquè depèn de la xocolata que hi posem. Si és una xocolata a la pedra, per exemple, aquella que tenim a Agramunt, doncs té una punta de dolçor. Hi ha plats que n'hi va molt poca, per tant, aquest punt de dolçor i salaó doncs es va molt bé, i n'hi ha que els hi posa més. Per exemple, el mole poblano, hi ha una gran quantitat de xocolata. O ara estem al moment de la cacera, Fer un guisadet i posar-hi aquest toc de xocolata és una delícia. Per tant, em dones l'aprovat per començar aquesta mena de concurs. I tant. Fem una cosa, jo et porto restaurants, va. Ells expliquen què ens presenten i on hi apareix la xocolata. Sí. I tu valores. Comences a preparar? Ah, jo perquè tu tastaràs. Perfecte. Home, clar. Doncs aplaudiment pel primer restaurant que participa, que és Can Ribes, i ens arriba en Ferran Ribes. Home. Tu posaràs a l'altra banda, deixem en Ferran aquí al mig. Ferran, com estàs? Ferran. Vine. Com anem? Benvingut. Molt bé, gràcies. Ara potser això de dir que fem un concurs fot posar més nerviós. Una mica sí. Una mica sí, eh? Puc fer una foto? És molt maco. Sí? Ah, sí. Fes una fotografia, ho penjaràs a Instagram, això? Home, clar, llavors diré que l'he fet jo. Quin plat de calamars. Envia'm una còpia que jo també ho penjaré. Però escolta, Can Ribes, calamars i el peu de porcs, perquè clar... Espera't, Pep, no me'l matxaquis abans d'hora, perquè ho fan molt bé. Clar, per això t'ho dic. Espera't un moment. Primer que defensi el plat, perquè el tenim aquí, que s'hi fixin els espectadors, i després t'ho opina. Va, quan vulguis. Aquest plat és com una versió del calamar guisat amb ceba i xocolata. I en aquest cas el que hem fet és ficar una base de ceba caramelitzada, el calamar l'hem cuit a la brasa i hem ficat una salsa de xocolata, que seria com la picada que estaves parlant abans de xocolata amb el guisat tradicional, doncs en aquest cas per acabar el plat. Ara comencem examen amb preguntes d'en Pep. I t'explicaré una anècdota molt bona. Quina? Mira com hi va ell. Pam. Ara que la setmana que ve, aquí a les Terres Gironines, al celler Can Roca, tenim l'entrega de la guia Michelin de les estrelles, vindrà un periodista que un dia va venir al celler Can Roca i va menjar uns calamars amb salsa de cacau. I quan els va tastar va dir, diu, carai, quin plat de cuina d'avantguàrdia. No sabia que aquí utilitzava el xocolata per fer la salsa. En Pep tasta. I en què et sembla? En Ferran el mira. La ceba dolça com la mel. Fa patir, no me'n faci patir. Però jo em pensava que em portaries els peus de porc a la brasa, que és la meca dels peus de porc. També. Fantàstic. No bornis tant, Pep. Com que ja sé que els has provat, he dit, deixa'm portar un plat que no hagi provat en Pep.
Li dones l'aprovat? Aprovat, aprovat, amb nota alta. Faràs memòria, que venen altres plats. Sí, i tant. Farà moltes gràcies. T'emportes el plat, aquest aplaudiment, i arriba un altre restaurant. En aquest cas és en Joan, de la pizzeria El Petit Obrador. Joan, com anem? Bona tarda. Joan, deixa'm explicar una cosa, que en tinc moltíssimes ganes. Tu participes, fas pizzas molt creatives, m'han dit que són boníssimes, però et va trucar una companya del programa, la Sílvia Pons, i et va demanar que fessis una pizza salada. Sí, va ser tot un repte. I no la tenies, aquesta pizza? No. I ara l'has creat? Sí. I ara, ja un cop fet l'entrellat, doncs dic, fem-la. Obres i mirem com ha quedat. A proposta del programa, ell ha fet aquesta pizza, que l'hauríem de girar perquè la veiéssim els espectadors. La posem aquí al damunt, et sembla bé? Sí? Va. I tu me l'expliques? Molt bé. Doncs, bueno, agafem una base de pizza i la hidratem amb oli d'oliva, passem el punxó i la fornem. Un cop fornada, doncs, apliquem una capa de xocolata al 70% de cacau. I després, el que he fet per buscar el contrast del salat amb el dolç, he agafat patates xips amb sal rosa de l'Himalaya, hem fet un trinxat d'ametlla salada, pipa garrapinyada, i llavors un polsim de parmesà, per donar-li el toc d'així de pizza, una mica més potencial salat, que amb la xocolata era el repte, no?, que es notés. I llavors, per acabar, he donat-li un toc així més fresc i hem ficat els gerds naturals. I el toc de xocolata amb llet. Xocolata amb llet, per últim, amb el biberó. Perfecte. Joan, jo pateixo una mica, perquè segur que és boníssima, i m'han donat bones referències del Petit Obrador, però pateixo per en Pep, perquè no sé si ets molt fan de les pizzas i tot aquest món. I tant. És que la pizza no deixa de ser cuina sobre massa. Per tant, què et sembla aquesta? És fantàstica. Ja té aquest punt, diguem-ne, d'acidesa amb el gerd, que té una mica de descompensació aquí amb la dolçor, però que va molt bé perquè refresca. Per tant, a mi ja em pots anar convidant per tastar coses, eh? Joan, volies afegir alguna cosa? No, justament era això, no? Buscàvem donar-li aquest d'això, com que la xocolata en si ja és molt dens i així, aquest d'això et donava aquest toc de frescor a la boca, no? Una mica. Moltes gràcies per aquesta aposta salada que també portes al programa, i a través del programa l'has pogut fer. T'emportes la pizza i fem un aplaudiment a la Pilar Mora, de la rostisseria El Paratge, que ens arriba. Pep, vols dir que no ets una miqueta més pilota del compte, tu? No. És que a mi m'agrada molt això. Amb tothom quedes bé. Què tal? Com estàs, Pilar? Vine cap aquí, vine. Endavant. Benvinguda al programa. Gràcies. Em deixes... Tu no escoltis, eh? No. Et deia... Tot dius que és bo. Tot et sembla excel·lent. T'has d'embullar una mica més. No, ja ho he dit, que hi ha aquesta descompensació amb l'acidesa, però que, per altra banda, ho podem veure molt bé perquè ens ajuda a refrescar. I per què poses aquest to? Perquè és que jo, quan menjo, em poso romàntic. Pilar, tens la paraula. Mira, aquí tenim unes aletes convertides en xupa-xup. Sí. Per tant, no es menjarien coberts, com està fent en Pep? No. Perfecte, la idea Pep. És... No, el puc menjar tot, home, també. Digues. Llavors tenim la salsa en xocolata, seria una salsa de barbacoa, feta casolana. Bueno, no ho sé. Sí. Aquesta és amb xocolata, i si vols fer-la més dolça, la pots posar una mica de virutes. Llavors, està calenta l'aleta, agafa l'aroma de la xocolata, fa que s'escalfi la salsa. Sembla un mole poblano, això, eh? T'agrada, Pep? Sí? Bé. L'enciam per tu i les ales per mi. Perfecte. Saps? No t'engreixaràs. Però apunta alguna cosa més. Està molt bé, perquè donem una nova versió a la barbacoa. És a dir, la barbacoa, que pot ser una salsa de tomata molt especiada. Aquí, en el cas de la xocolata, diguem-ne, li donem aquest més acabat. I, sobretot, aquest espesseïment, perquè no hem d'oblidar que la xocolata és mantega de cacau i pasta de cacau. Pilar, de la rostisseria El Paratge, moltíssimes gràcies per aquest plat. També te l'emportes, les sobres, la mossegada ja te la queda en Pep. I entra precisament en Pep Roca, del racó d'en Pep. N'hem parlat mentre parlàvem d'aquest pa, del racó d'en Pep. Com estàs? Hola, què tal? Bé, molt bé. Una mica de fred, eh? Fred? Tens fred? Ostres, una miqueta, sí. Ui, home. Però, bueno, bé. No fotis. Està bé la por, no? I tinc una miqueta de fred. Però tu, Pep, clar, en Pep juga... Ha jugat amb la meva sensibilitat. Bueno, d'algú fa haver estudiat amb tu. A veure. Clar, ara ho he estudiat amb tu. Explica-m'ho, home. Bueno, hem preparat una amanida amb una base d'enciam, amb uns daus de peres fetes amb cacau, fetes amb el Mère Nostre. Després porta una mica de magrana, petxuga de pollastre fumada, i acabem amb una vinagreta feta també amb cacau. Clar. Penso una cosa aquí.
tenim una amanideta de tardor amb el tema de la magrana, amb el tema del pit. Podríem dir tranquil·lament que això és una innovació de la Waldorf, d'aquelles clàssiques, bueno, no? Bueno, una mica les idees a vegades van per aquí, però sí, és en producte de temporada. I buscar un to amb la xocolata sempre s'ha de ser molt suau, perquè si te passes, llavors el plat tampoc queda, queda bé. Pep, això són els mussos de Girona, sí. Fets nostres. En aquest cas del dia de la fira, els fem farcits de xocolata. I jo sé que ell és una amanda dels mussos i els he volgut portar. Agafa el fes-ho tu, fes-ho tu. Eh? Sí, sí. Però ara em posaré més romàntic del compte. Bé. Home, els trobarà bé, segur, esperem, perquè seran esperem. Bons, clar. Mira, mira, mira. A les 4 els estàvem fent. Però no cal que facis aquesta cara, perquè per la tele queda molt malament, això, Pep. Sisplau, és que sembla que et perdis amb el xuxu. Bueno, sempre hi ha alguna cosa que fa perdre la gent, eh? També és veritat. La xocolata és molt delicada, eh? Sí, guarda'n un, que jo el faré després. Guardats quedaran. Pep Roca, del racó d'en Pep, moltíssimes gràcies. Molt no cal que marxis. Només comentar-vos que aquest cap de setmana, Fira del Pa i de la Xocolata, un bon motiu per venir a Sant Gregori a 5 minuts de Girona, però és que n'hi ha un altre també de motiu i val la pena que estigueu atents als més petits, però també les famílies en general, perquè coincidint amb la fira, aquest diumenge també comença a Sant Gregori la mostra d'espectacles familiars i de petit format. Es diu l'AMEC, que s'allargarà fins al proper cap de setmana. Per tant, molts motius per venir a Sant Gregori. Gràcies a tots els que ens heu acompanyat a aquesta plaça. Helena, quan vulguis. Gràcies, Espartac. I quan anem a veure la família Girona, necessitarem una setmana per visitar tots aquests llocs interessants que ara ens explicàveu. Totes aquestes menges estan ja salivant, Pedro. Boníssim. Bé, avui volem conèixer molt millor un dels grans genis de la història de la música i estem parlant de Beethoven. Com va ser la seva vida? Per què va ser tan important? Què té la seva música que encara avui el considerem un autèntic geni? A més, no sé si ho sabíeu, però és que era un revolucionari, Pedro. Un revolucionari? És aquest, és ell. Mira, aquí ho tenim. De fet, aquí, en aquesta foto, sortia bastant més guapo del que era en realitat. Perquè era una un personatge lleig, baixet, i que, per culpa de del seu físic, de fet, va estar acomplexat tota la seva vida. I no només el seu físic, sinó també la seva sordesa. Avui, per tant, coneixerem no només la seva música, sinó també la seva trajectòria vital. Fem una petita pausa i tornem amb Beethoven, amb les artistes de Priscilla, que aquests dies es pot veure al Teatre Tívoli, i amb moltes coses més. No us ho perdeu. Fins ara. Que bonic el que farem a partir d'ara, Pedro. Parlar de Beethoven. Parlarem de Beethoven, de la seva vida, i ho farem viatjant a través de la seva música, i així ens ajudarà a conèixer-lo una mica millor. Hem començat dient que Beethoven era un geni i que era un revolucionari, també. Un revolucionari. De fet, hauríem de dir fan Beethoven. Igual que diem fan Gaal, per exemple, amb aquell... Fan Beethoven. Fan Beethoven, perquè ell tenia avantpassats holandesos. Sempre diem Beethoven. I Beethoven era un gran revolucionari i un gran defensor de la llibertat. De la llibertat des de la música. De fet, la llibertat es pot defendre des de molts aspectes de la vida, des de la política, però des de la música també. I ell ja ho va demostrar directament amb la seva primera sinfonia. Fixa't, em posaré el piano perquè... Com sona aquesta primera? Sí, només, fixa't, amb un petit canvi. Només ara jo tocaré l'acord, el primer acord de la seva primera sinfonia, que és aquest. Fixa't bé amb la mà, fixa't bé amb tots els dits, sí? Hi ha un dit, que és aquest que està aquí, que no està tocant la nota. Això és un do major. Fins a Beethoven, sí? Fins a Beethoven, tothom començava les sinfonies amb la tonalitat. Però Beethoven va decidir que no. Va decidir fer un petit canvi, que els petits canvis són poderosos. Va marginar el do? Sí, i va fer això. Mira, en comptes de fer aquesta tecla, va tocar aquesta i va convertir l'acord en aquest. És a dir, te'n recordes allò que fèiem aquell dia de... Doncs ell va començar la seva sinfonia d'una manera inestable. Per ell era una revolució començar així. I ja et dic, una revolució, ell va viure entre 1770 i 1821 en plena revolució francesa, no? Que ara tocaves això i era com un final. Exacte. Era com...
quan s'acaben les peces, no? Sí. Blanc, blanc. Sí, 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 sí. Ell fa això. I dius, mira, ja he acabat la primera sinfonia. Sí. No, però ja et dic que amb tots els aires revolucionaris que venien de França, doncs ell era... Trenca. Amb sí, sí, trencador. De fet, aquests dies que pensem molt amb el Donald Trump i totes aquestes coses, ell segurament li hauria passat el mateix que li va passar amb un altre emperador d'aquella època, que va ser Napoleó. De fet, ell va escriure la tercera sinfonia dedicada a ell. No sé si la... Mira, aquí, aquí tenim Napoleó. Sí. Sí? I ell, ja veuràs, escoltem, escoltem una mica la tercera sinfonia. Imperial, no? Exacte, és una marxa triomfal. Sí, triomfal. Sí? Sí. És, de fet, ell li va dedicar aquesta sinfonia, però quan va veure que Napoleó es convertia en no un garant de la llibertat, sinó que fins i tot s'autoproclamava emperador, llavors va decidir tatxar la dedicatòria. De fet, fins i tot tenim, una foto on es veu, fixa't, aquí es veu la dedicatòria tatxada. Ho va tatxar tant que va fer un forat fins i tot. Exacte, perquè es va enfadar molt. Es va enfadar molt. De fet, això és el que va fer i va canviar el nom de l'obra i la va titular Heroica. Home, ja té aires heroics, eh? Exacte. Escolta, i com va començar a destacar? Ara, quan parlaves de la primera sinfonia, quina edat tenia? Com comença Beethoven a fer-se un lloc en el món de la música? Fixa't, Beethoven, a diferència de Mozart, per exemple, Mozart tots sabem que va ser un nen prodigi. Un nen prodigi, no? I de petitet, ja amb 6 anys, ja començava a compondre. Beethoven també tenia molt interès musical, però les seves grans obres no van començar fins que tenia dels 25 als 30 anys, no? De fet, només amb 27 anys va escriure això. Mira. Força que té, això, eh? Això té força, caram, eh? I tant. Força i caràcter. Això és el darrer moviment de la seva sonata, que es diu Patètica. És la sonata número 8, ell la va escriure amb 27 anys, només. I... Després hi va haver una patètica de Txekovski, també. Sí, sí, sí. Sí, que... sí. De fet, els títols aquests, moltes vegades s'atribueix al compositor que titula les seves obres. En el cas de Beethoven no sempre passava així, perquè normalment eren els editors que li posaven altres títols. Després igual en parlem. Ja. Però aquesta sonata patètica, que és la sonata número 8, te'n recordes que la setmana passada parlàvem de la forma sonata? I explicàvem l'estructura. Doncs justament aquesta sonata té aquella forma que explicàvem dels colors, però és una sonata que, per exemple, el seu primer moviment comença així. Carai, que... Però això no és el principi de la sonata, això és una introducció, perquè el principi... és molt més ràpid, eh? I tira molt més endavant. Què li passava a Beethoven? Doncs que... en aquella època ja es començava a trobar, diguéssim que, apartat del món. Apartat del món per què? Doncs perquè ell començava a notar els primers símptomes de la seva sordesa, de la seva greu sordesa. O sigui, estem parlant que Beethoven comença a sentir, a no sentir a partir dels 25... 25, sí, sí. Fixa't, ell encara va viure quasi 30 anys més. I durant 30 anys va estar component... Sord! Sord. És tan fort, això. Sí, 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 sí. I com ho feia? Diuen que hi ha moltes teories, eh? La més, potser la que es diu més, és que el seu pare el maltractava de petit i li pegava i aquelles lesions... Aquell trauma. Aquell trauma, aquelles lesions li van provocar. També es diu que en aquella època bevien la sopa i tot amb molt de coure i això li va provocar una sordesa. De fet, però ell tenia tant d'ímpetu i tantes ganes de fer música que se les van pescar per escoltar la seva pròpia música. Ell, conforme anava tocant, anava cada vegada sentint menys. Per això s'aïllava del món, era un desastre. I va utilitzar alguns artilugis per poder sentir la seva pròpia música. Per exemple, mira, tenim aquí una cosa... Clar, perquè ell es podia imaginar... En el moment en què tens les notes al cap, es pot imaginar com sona, però sí, això sense... ja era sord, per tant només havia de composar només amb la imaginació. Això sense cap problema. Molt terrible. Però si cada vegada sents menys,
comences a utilitzar, per exemple, artilugis com aquests, que es posava aquí a l'orella, no? la trompetilla d'aquestes, o aquí tenim una fusta, fixa't. Aquesta fusta, si la posem tocant justament el piano, sí, el que fa, el que feia Beethoven amb aquesta fusta, sí, era posar-se-la a la boca, d'aquesta manera, i d'aquesta manera amplificava el so, de tal manera que li arribava directament cap a dins del timpà. I llavors, quan tocava això, totes aquestes vibracions del piano que ell no podia sentir, li podien arribar... Tu has tingut aquí un remolí a la boca. Total, total. Se m'ha fet una neteja dental. Mare meva, que fort. Sí, sí, sí. I tot el que va composar a partir d'aquell moment. Exacte. Perquè ens falta encara per parlar molta cosa de Beethoven. Una de les seves obres, que és curiós perquè ell escriu a la partitura sempre s'ha de tocar pianissimo, que vol dir molt fluixet, molt fluixet, és aquesta. Mira, jo aquí m'he agafat la partitura. Posem l'iPad en marxa. Sí. És una que és molt coneguda, mira. El famós clar de lluna, que en el fons també ahir que va ser la superlluna. I tant, i tant, i tant. En homenatge a la superlluna. És una de les obres més conegudes de Beethoven per a piano. Que, si recordes també el primer dia que vam parlar del piano, ell va fer evolucionar molt aquest instrument. Això és la sonata número 14, i a cada una de les sonates ell demanava als constructors de piano que li ampliessin més el teclat, més i més i més, perquè ell necessitava... Amplitud, necessitava pujar i baixar... Exacte, i necessitava molt d'àmbit per arribar... Les escales amunt i avall. Exacte, i molt greu. Sí, sí. Bé, a partir d'aquí fa clar de lluna... Exacte, sí, sí. És sort ja, Beethoven? Absolutament, absolutament. I comença aquest periple de mal rotllo amb tothom que li anava darrere, amb copistes, etc. De fet, una de les seves obres també molt conegudes, que no sé si fins i tot gent que estudia els primers cursos de piano sap tocar, saps de quina parlo? Tu saps tocar alguna peça de Beethoven al piano? Jo, pobra de mi, ja fa molts anys que no uso el piano, desgraciadament. No, però... no t'atreviries una mica a recordar alguna cosa? Ja veuràs, posa't. Ai, mare, no, què em farà recordar? No recordaré res. Jo recordo algun dia que has tocat alguna... No. Què? Mi, re, mi, re, mi, si, re, do, la. Te'n recordes o no? Paralisa. Exacte. Mira, i la segona, l'altra mà? Acaba-la! No m'atreveixo a seguir. No me'n recordo, ja. Doncs justament la Paralisa és una de les obres que et mostren l'exemple aquest de la mala cal·ligrafia de Beethoven. La mala cal·ligrafia? Sí, i és que en realitat que es tituli Paralisa és un error. Per què? Perquè, mira... Ai, Sonia, sisplau, sí, que és tan bonica. Doncs perquè ell no la va dedicar a una Elisa, la va dedicar a una Teresa. Ah, s'hauria de dir Pare Teresa. Exacte, o sigui, ell va posar Für Teresa, sí? Però, en realitat, l'editor, quan va rebre la partitura, va entendre... Són aquestes partitures que estem veient. Tenia una mala cal·ligrafia... Què li passava? Clar, és que tot el que estaves explicant, no? Exacte. Aquest turment que porta Beethoven queda reflectit també en tota aquesta força amb què escriu les notes, aquests garagots... Sí, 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 fins i tot... Aquest tatxar-ho i reescriure-ho... Fins i tot hi ha una carta del mateix copista, perquè els compositors en aquella època no tenien ordinador, evidentment, i les seves notes, les seves primeres partitures les enviaven als copistes, no? Mira la carta. És molt bona. Però ara, màxima solidaritat amb ell. És a dir, és que com havia d'estar algú que per tot el que ens estàs explicant de petit és maltractat, que això li provoca, sembla ser, una sordesa als 25 anys, prematura, que a partir d'aquí continua composant amb el turment que és per un músic ser sord i no sentir el que composes. És més, ell, per exemple, aquest copista li diu que li agradaria treballar més per Haydn o per Mozart, no? Perquè ell tenia un mal caràcter, i ell li contesta amb una carta també, una carta plena de gargots i d'històries, on diu que el fa fora.
I, de fet, el fa fora, el copista. No? Però ell ja va ser conscient de qui era Beethoven en aquella època, sí. Ja se'l va reconèixer en el seu temps. Sí, i tant. I, de fet, malgrat la seva tristesa, sí, ell va compondre l'himne a l'alegria. Que això té molt mèrit. Clar, i, a més, sí. A més, li hem d'agrair molt aquest himne a l'alegria, perquè, clar... Recordem, no?, com fa l'himne a l'alegria. I el fan aquest tot en baix? Fixa't on ho he tocat. Ah, és que, a veure... Sí. Mira, m'agrada molt que facis aquesta pregunta, perquè justament presenta el tema més famós de la història de la música, sí, pràcticament. Sí, absolutament. Amb els cellos i amb els contrabaixos. I comença així, suau. I com acaba? Acaba amb tot el cor, a dalt de tot, no? Vull dir, de fet, Si va increixendo, busca aquest... Hi ha una anècdota, ascendent, clar, no? en aquella època doncs, no se sap la veritat o la mentida, no? Però hi ha una anècdota que es diu que ell, el dia de l'estrena o d'uns assajos de la novena sinfonia, imagina't, estava absolutament sord, no? I quan el director va començar a donar l'entrada del principi, no? Ell tenia la partitura a les mans i va baixar el cap. I va anar llegint les notes, imaginant-se el seu com cap... Sonava com sonava allò que no sentia. Exacte. I quan va aixecar la vista, no hi havia ningú, perquè havien anat més ràpids. De la lectura que ell feia. I va ser horrible. Imagina't, Beethoven mai va sentir en vida la seva música. Oi. Tremendo. No es pot imaginar. Sí. Impressionant. Bé, escolta, novena sinfonia. Sí. Novena sinfonia, que és la que hem conegut avui, que és la que, a més, l'ha fet molt i molt popular. Novena sinfonia de Beethoven. Exacte. Saps què podríem fer amb la novena sinfonia? Què? Podríem jugar amb els nostres espectadors. A veure, què els hi vols demanar als nostres espectadors? Home, podríem fer alguna cosa per celebrar, perquè la setmana que ve és un dia important, pels músics. Home, és el dia de la música, no? No, Santa Cecília? El dia de la música és el 25 de juny. El 21. 21. El dia de la música sí, és el 21 és de juny. Però Santa Cecília és el dia de la patrona dels músics. De la patrona dels músics, sí. Podríem dir que un dia és el dia dels músics i l'altre el dia de la música. És veritat. I per homenatjar tots els músics, ens agradaria fer una cosa. Però l'expliquem després, si et sembla. No? Perfecte, doncs de seguida ho expliquem. A veure, en aquest plató tenim de seguida l'actuació de Priscila, que et convidem a que ens acompanyis per escoltar-la, però ens faries un avançament de com podria sonar això? Priscila, reina del desert, home, no? Home, reina del desert, Teatre Tívoli aquests dies, el musical és tan esperat... Per igual, tots els espectadors, per tot el públic. Igual podria sonar el Raining Man, no? It's Raining Man. Per exemple. No? Que sonaria... No sé si la recordo, eh? Però... Pedro Pardo, abans d'anar a publicitat, que us volia posar deures a tots vosaltres. A veure, per on van les coses? Una mica de deures. Mira, ara sentim Miguel Ríos, perquè una de les coses que sabem és que Beethoven va influenciar molt els compositors de tot el segle XIX, a tots els romàntics, de fet, ell és el pare, i una mica el pont entre el classicisme i el romanticisme, i fins i tot les estrelles de rock, no?, a la seva època van fer doncs, aquest himne de l'alegria. El que volem és que... tothom qui sàpigui música i qui no en sàpigui també, si s'atreveix, ens enviï en vídeo, saps allò que fem a vegades a l'estiu, envia uns vídeos, doncs un vídeo amb la pantalla horitzontal, sí? Una gravació de l'himne de l'alegria, però no d'un himne de l'alegria qualsevol. No? A sobre no qualsevol? No, del nostre himne de l'alegria. Del nostre himne de l'alegria, que ho tenim aquí. Mireu, de fet, al Facebook i al Twitter del programa tindrem aquesta partitura penjada, que perquè no es queixi pràcticament ningú, hem fet una partitura, hem fet diverses partitures. Una per flautes, violins, que seria aquesta, però d'altres per violes, amb una altra clau. Això és la clau de sol, les violes toquen amb clau de do, sí? Per violoncels amb clau de fa, i també
per clarinets, que estan en un altre to. Tot això ja ho explicarem algun dia. És una mica lío, però... No sabia que en funció de l'instrument es tocava amb una clau o amb una altra. Ah, amb una clau o amb una altra, i amb un to o amb una altra. Mare meva. Això ho explicarem. En tot cas, allà us podeu descarregar totes les partitures i s'ha de seguir, molt important que segueixi, doncs, la indicació de tempo. Sí. Sí. Negre igual a 60. Sí. Allegro assai. I també... la tonalitat. És una blanca, no? Perdona, has dit negre igual a 60? Perdó, he dit negre? No, sí. Volia dir blanca. Ah, val, és que jo dic ara... Blanca igual a 60. Val, val. Sí, blanca igual a 60. I la tonalitat, que en aquest cas és tonalitat de re major. Uh-huh. Sí? És molt important que segueixi això. Per què? Perquè tothom que ens enviï, vídeos i enviï tota aquesta partitura, nosaltres el que farem serà tallar, retallar, i fer una mena de trencaclosques... Ho amplificarem i els hi ensenyarem. Del nostre himne a l'alegria. Del nostre públic, que bé, que exacte, bonic. I celebrarem el dia Santa Cecília amb un himne a l'alegria molt especial. Compost per tots els nostres espectadors. Exacte. Així doncs, recapitulem. Per tant, us estem demanant que ens ajudeu a fer la nostra pròpia versió de la novena simfonia, sigui quin sigui l'instrument que vosaltres domineu, que sapigueu tocar. Us demanem que algú us estigui gravant mentre l'interpreteu, no? Que és molt important que sigueu, que seguiu totes aquestes instruccions que ara comentava el Pedro Pardo, d'aquesta partitura concretament, que la descarregueu del Facebook o del Twitter de divendres. I sobretot, perquè això ens passa moltes vegades, graveu en horitzontal, sisplau, perquè per nosaltres serà molt més fàcil després per poder lluir tot aquest vídeo, que serà tot un muntatge. Heu de triar un lloc on hi hagi bona llum, exacte, perquè es vegi bé, perquè vosaltres també sortiu més afavorits i sobretot poc soroll. Això és molt important. Perquè us escoltem bé. S'ha de sentir bé, Bé, també us ho podeu enviar, més fàcil encara, per WhatsApp, I recordem també l'adreça del programa, divendres@tv3.cat. Sobretot que sigui abans de la setmana que ve, sí, clar, que és quan ens visita el Pedro Pardo. A veure com sona. Sí, mira. A veure. Aquesta mateixa, aquest to, sí. Doncs seria... Perfecte. Doncs ja els hem posat deures i dimarts que ve veurem el resultat. Ara, immediatament, avui, ens visiten, com hem dit abans, les divas de Priscila, Reina del Desierto, el musical de Teatre Tívoli, que ens porta de viatge amb autobús i perruques a través del desert d'Austràlia. Aventures de tota mena i una banda sonora plena de grans èxits com el que ens interpreten avui. It's Raining Men. Endavant, les divas de Priscila. Tonight, tonight, for the first time, the first time. Just a-
Doncs moltíssimes gràcies a les divas del musical Priscila, Reina del Desierto. Recordeu que el podeu anar a veure al Teatre Tívoli de Barcelona fins al 8 de gener. No us ho perdeu. Què? Acabem amb una mica de música, Pedro? Una mica de Beethoven i una mica de Clar de Lluna per la Superlluna. Molt bé, molt bé. A veure, us volem fer encara uns recordatoris. Aquesta nit, a les 10 del vespre, Sense Ficció emet dos excel·lents documentals sobre el jihadisme i els seus atemptats al cor d'Europa, Atacs a París, Estat d'Emergència, i Dins d'Estat Islàmic. Els dos treballs tenen un insòlid punt de connexió periodístic, és que estan fets des de dins. En el primer, les tres principals autoritats de l'estat francès analitzen els atemptats de la sala Bataclan i de París i com es gestionen moments tan tràgics entre els bastidors del poder. I en el segon, Jürgen Todenhofer, que és l'únic reporter occidental que ha entrat en el territori d'Estat Islàmic i que n'ha sortit viu, explica la seva experiència. Així que no us ho perdeu. Nosaltres tornarem demà, com sempre, a 4:45 de la tarda, amb Sobre taula d'actualitat, amb Josep Maria Mainat i moltes més coses. Gràcies, Pedro. Gràcies. Fins demà.